Benvinguts a la xerrameca al minut 0000. Gràcies, Moti, per fer-me donar. De res, és que si no haguéssim seguit parlant nosaltres tres i no hagués passat res. Això és la Moti que m'ha dit no que, hagués passat la que ja estem a xerrameca. 0. Dic jo, molt bé. Jo també us estimo molt. Bé, doncs, gent, volíem anunciar així aquí perquè ha sigut una cosa repentina, m'ha agafat el cotxe, amb un justificant, sobretot, perquè justificat de feina, perquè això és una feina, vull dir, es pot justificar com a feina, no, això? I som a Andorra. El Tita Ja està allà a està. Caldea fent-se uns banys. Per això no es veu, Sí, perquè... sí. Uns banys. Per això no es veu perquè, clar, està nu. I... La Tita sempre amb una... Ei! Mira, s'acaba de posar S'acaba de posar la tovallola. tovallola. El que passa és que... tinc fred, perquè aquí a Caldea hi fot fred, saps? Ara mateix, aquesta aigua que veieu aquí... No, però si aquesta aigua està calenta. Jo quan hi vaig anar... No, està calenta quan m'hi foto jo. Jo quan hi vaig anar estava nevat tot i jo allà a l'aigua calenteta mirant com estava nevat tot i dient, que bé s'està aquí. Xen, podries tornar a explicar com va ser? Sí, tornem al que estàvem parlant, perquè m'agradaria que expliquessis als nostres oients i oientes Per cert, i altres terpes que ens diu que no el canvi. Roger que el Xur està molt parat avui, és que ha tingut un ictus ara mateix aquí. Hòstia puta. A veure, Xen, que potser l'ha tingut de veritat. A veure, jo us he dit que avui no pensaria Vinga, gaire, simplement aniria sortint tot, o sigui que més de lo De normal. fet, Simpli, saps algú del Xus? Perquè no ens Sí, ha dit res, ni ens ha avisat. el Xus s'ha cagat. No, perquè el Xus no ha volgut venir a Andorra. Ai. De... Deixa de menjar pelotazos. No, i perquè no he sisplau, pogut què va menjar, passar- perquè he tingut una reunió abans. Què va passar al No he d'allò? pogut menjar i estic sopant pelotazos. Què passa? Com us agrada, aquest son? No, Com jo li vull agrada, que com li expliquis- agrada llepar les boles al Xan. Si reafirme, I... Espera, vaig a Digues, beure digues. una mica d'aigua Sí que perquè... No, que el Xen expliqui què va passar quan va anar a Andorra amb algú, vale? Perquè va anar-hi amb algú i veu anar a la part cara, A que veure, és jo la vaig anar a Andorra en el meu... A veure, encara no era... Jo no era streamer famós, però ja hi havia pasta, ja estàvem manegant una mica de virutilla. I vaig anar a la Park Club de Caldea, que està dalt i des de dalt veus tota la plebe allà banyant-se tots junts. Tu estàs allà sense gairebé ningú, amb un bar que et fiques a dins d'una aigua calenteta mentre et fots un gin tònic. I vaig anar en parella, en aquell moment. I ja està, no hi ha res més a explicar. No. Abans ens has donat algun detall Exacte, hi havia més detalls. que ens agradaria saber. A veure... No, vaig anar en parella. Simplement vam anar fent els massatges i els massatges... Aquí. No pots fer el massatge junt a la teva parella, perquè és una camella... No ho sé, coses. Llavors vam fer massatge a diferents llocs i... Res, em vaig fer un massatge podal dels peus, no? És així es diu, no? Podal? Suposo, no dels sé. peus, sí. Sí. I bé, em van venir dues rosses a fer-me el massatge. I ja està, és que no hi ha més. No hi ha més. Però escolta, què en pensa la teva parella? No, què en pensa, no. Que diguis que et van fer, o què en pensava? Què em pensava? A veure... És aquest el motiu pel qual ja no tens parella? Que és el que t'ha impregnat? A veure, principalment, si un massatgera fan un massatge als peus, siguin dos roses, siguin estiguin en pilotes o el que sigui, si tu no actues en conseqüència, no tens cap... En conseqüència del que podria semblar que havies de fer, o que volies fer. Estic al jardí, m'estic rebossant al jardí. T'estàs banyant. Simplement em van fer els massatges als peus aquestes dues noies rosses i ja està. I jo vaig sortir d'allà amb un massatge als peus que, per cert, no em va... No és res de l'altre món, val? I què esperaves? Que hi hagués No, final de fet feliç? eren tres, perquè era un massatge a 3 mans. Eren 3 roses. Era un massatge a 3 mans. Bueno, clar, no, 3 mans poden ser
3 mans A veure, igualment. que 2 rosses tenen 4 sí. mans, No normalment. sé, és igual. O sigui, el jardí Va, t'ha però devorat això ja. ja... Tres manques. Bueno, Ara el Xen serà aquella skin... Tres manques. Allò Parrilla. que anaves al Fortnite i t'amagaves amb un... sí. Amb un seto, sí. Amb un seto. Sisplau, amb un a veure, bust. a Parrilla. Ei, ha aparegut? Ha aparegut? S'ha mogut el Xus? El Xus s'ha mogut? Hombre! El Xus s'ha mogut. Xus Lord, què tal, Xus? Hi ha hagut la sort que la imatge no estava a sobre de la seva càmera. No, ha sigut espectacular. No he vist el moment, no m'he fixat en el moment. No, perdoneu, el que ha estat espectacular és que li escric per Sóc una Telegram en desgràcia plan, humana. "Diu, estàs bé? Va tot bé? Hi ha hagut algun problema i tal?" I la seva resposta ha estat shit. Porto com una hora intentant entrar i no podia. No sé què passava. Clar, clar. Clar. A veure, si no podies venir a Andorra, ens ho podies haver dit. És que el Rubius m'ha pillat fort allà a Andorra i no em No, deixava a anar. veure, Xus. Estàs a casa teva, que s'està veient. No, Xus. No, és que jo no corro igual a tot arreu. Xus. Jo no corro Nosaltres estem a igual. Andorra. Què? És el mateix escenari. Tu Què no has passa? volgut venir a Andorra, Home, no no faltaria. has volgut venir a Andorra. Activa lo de les cartes, Xen. Està activat? Estic... Ah, no està activat. Espera, que tenim un UC. Mira, cuidado que te dejas el joc. S'ha acabat l'UC, però puc parlar ja. A veure, un moment. Ja pot parlar. El Tito està a Andorra tal qual, no? Veig? Sí, el Tito està literalment a Andorra. I com es deia l'element aquest? No tinc ni puta idea. tu A sabràs. cartes, es diu cartes. Molt bé. Mira, Ja està activat. Albert, no? És que quan... No, què he preguntat si teníem anècdotes a Andorra? Aquí, el Coras m'hi ha preguntat si nosaltres no tenim històries que ens hagin passat a Andorra. I la Parrilla ha mencionat aquella excursioneta que vam anar a Andorra amb tota la xupipandi de la uni, però, Albert, lo de que tu i el Quim lliguéssiu a la cua del Kentucky és lo de menys. O sigui, és lo de menys que va passar aquell cap de setmana. Però aquest cap de setmana van passar moltes coses, no sé si te'n recordes. Entre vosaltres o entre altres? Sí, bueno, entre nosaltres i entre diferents històries. A veure, va. Mandanga. Per què has desbloquejat? Per què has desbloquejat aquest record, en sèrio? O sigui, per què? Achievement unlocked. Tan greu va ser? O sigui, tan malament ho vas passar? No, al contrari, m'ho vaig passar de puta mare, però diguem-ne que el nivell d'alcohol a l'hotel va ser elevat. Sí. Doncs escolta, explica-ho. No, perquè no és... Perquè ho has de parlar i s'anar... Ah, vale, gràcies, o sigui, que ho digui. No perquè no és apte per la parli. xerrameca, anaves a dir? Perquè... No perquè, diguem-ne, que hi ha persones que no quedarien... O sigui, que quedaran malament quan ho expliqui, aleshores és falleig. Però posa pseudònims. Perquè aquí no s'ha fet quedar malament persones ni ni res en cap moment, no? A veure, la qüestió... Tema sexe començant al minut 13:57, sí, perquè va d'això. No rècord. Explica. Bueno, bona nit, Master Twist, què tal? Doncs jo realment no sé de què parla. Albert, perdona, no saps la nit de dissabte que em vas haver de venir a rescatar? Albert? La nit de dissabte que em vas haver de venir a rescatar perquè, diguem-ne, que si em quedava dormint en certa habitació m'hagués acabat tirant per la finestra? A veure, jo crec... Exacte, ja em vas agafar, de fet el Quim i tu em veu agafar, veu agafar el meu pijama i les meves coses, em veu portar a l'altra habitació i em veu deixar allà. O sigui, jo intueixo... Tenim 3 persones en una habitació i el pijama i la Moti anaven per separat. Intueixo que la Moti estava en una habitació que no hi hauria d'haver estat si no estigués borratxa. A veure, no, o sigui, no m'explicaré la història del principi. La història va ser que vam veure bastantes. Hi havia una habitació de noies i una habitació de nois, perquè en aquella època encara eren molt heterobàsics i diguem-ne, dormien per separat i tal. Bueno, persones amb penis i persones amb... No, Albert, jo no rondava ningú. Recorda que jo no rondava ningú. Jo era l'única persona d'aquell grup que no rondava ningú, vale? Ambient te roncava, jo pensava, dic, i això què tindrà a veure? Exacte, total. Que, bàsicament, el que va passar va ser que érem 3 noies i 5 nois en aquell grup, ¿vale? Aquelles noies, quan de la Moti no estava borratxa, els profes no veuen. En aquella època encara no era profe, de fet crec que estava primer de carrera.
Total, que estàvem les tres a l'habitació, les altres dues noies, diguem-ne, van començar a parlar de qui rondaven, ¿vale? Eren rosses, aquelles noies? Fan massatges avui en Una sí, dia? l'altra no. Home, avui en dia fa uns anys, d'això, ja et Eren les del dic. xef. Fa molts anys. Sí, a més era molt divertit a la universitat perquè érem Los Ángeles de Charlie, la rosa, la morena i la pèl roja, vull dir, Molt bé, molt bé. era sí. Total, que cadascuna d'elles rondava un noi, ¿vale? Tal com ho ha definit l'Albert, rondava un noi i jo no rondava cap Ui, noi sí. d'aquell grup, però diguem-ne Segur. que jo el que feia era acumular les penes de les altres dues. I anàvem les tres tan borratxes, o com a mínim elles dues anaven molt borratxes. Sempre els altres, I, eh? clar, Ella no, Sí, sí. ella no Era rondava, borratxa. ella no anava borratxa. O sigui, no, és que és veritat. Aleshores, diguem-ne que la cosa va acabar amb plors i llantos i depressió, de que cap de les dues podia estar amb el noi a qui rondava perquè bàsicament els nois a qui rondaven no els agradaven les noies. Bueno, això passa. Això passa. Sí, sí. Però és clar, la cosa va acabar amb uns nivells de depressió molt bèsties, es va ser quan les tres plorant, perquè jo plorant de contagi, perquè va ser en plan, bueno, xiques, jo què voleu que us digui? Esclar, l'Albert va entrar allà, va veure el panorama, va veure quina era la situació, em va agafar i em va portar a l'altra habitació. Pues quina misèria d'història, també t'ho he No, de dir. però és Jo quasi que he desconnectat a mig camí, Jo la veig a la... Jo pregunto a jo em quedo Ja, més ja. amb la història que tenia al cap. Clar, no s'assembla gaire al que jo imaginava que acabaria quedeu- Jo passant. tampoc. Jo Jo crec que s'ho està inventant per quedar... No, perquè clar, ara és profe que i l'Albert- té una responsabilitat. Que t'ho pot corroborar l'Albert. Bueno, però Albert Bueno, pot a dir veure, missa. millor resulta que la seva història és lleugerament diferent. És Coca-Cola normal i corrent. Tenim és que- una parrilla, que la llançaré, a veure si cola. I és que en el moment que he dit que la Moti no rondava, ni estava borratxa, ni res, tio, jo allà he fet un... I aquesta no és la nostra moti. Mira, l'Alzet, esperava més d'aquesta història, com tots. I el Marc, M2 Arc, gràcies per donar suport. Aquest és el Marc, sí, és un petit pro del Rocket. Bones, Marc. Petit però del rol. Sí, crec, si no recordo. No, jo no sóc un petit, jo estic sota terra. O sigui, soc els ossos del Rocket, jo soc. Bueno, pues això és el que va passar. I a part va ser l'anècdota del Quim i l'Albert lligant al Burger King, que va ser molt divertit. Pues no, pues ara ens ho expliques també. Aquesta que l'expliqui l'Albert Guillermo, que la recorda bastant millor que jo. Bueno, jo hi tiro la carta, o sigui, Perfecte. si ell ho vol fer, que ho faci. I és que a Andorra hi eren molt poquet, la veritat. He anat a comprar els 4 formatges, el videojoc de turno, i ja està. A veure, el Ni Tulsis caldea, diu, per què ni- surt ara un altre cop la polèmica d'Andorra? No hi ha cap polèmica. Estem a Andorra i estem parlant d'Andorra. O sigui, no hi ha... Quina polèmica hi ha? I fa fred, Jo vaig estar treballant a Andorra durant uns d'això, anar venint i anant cada cap de setmana. En un hotel... Val, no? Bueno, per temes de feina. També vaig estar a Bilbao, també anant amb avió cada cap de setmana i tornant per temes de feina, quan treballava en una empresa d'això, o sigui que... I a Andorra, jo vaig estar en un hotel, és el típic hotel aquest del self-service aquest, que tu mires el menjar que hi ha allà i dius... Això m'ha passat unes quantes vegades per la fregidora. O sigui, que vaig tindre uns dies amb l'estómac una mica regular. A Bilbao no, a Bilbao allà sí que es menja bé. A la que ho fregeixes 4 vegades ja perd tot el mal. Però és que tu miraves ja i deies... És estèril. Tinc gana, m'ho menjaré, però cada vegada que em menjava una cosa aquesta dèiem... Si està fregit 4 vegades, és estèril. Acabo de veure que el Tulsis pregunta qui és el Rubius. Jo crec que, Tulsis, ho saps perfectament, però dissimules i vols ser aquell grup de gent que fa veure que no coneix a tots aquests famosets del món de YouTube i Twitch Però això ja i ho tot vam això. parlar. Avui simplement estem a Andorra per una coincidència que hem dit, mira, anem a Andorra, no? Sí. Perquè, bueno, jo m'he portat tot, la consola i tot, perquè, clar, la Moti s'ha portat la casa, el Xus no ha vingut,
O sigui, perquè... A veure, tot és un croma, és un croma Bueno, sí. que sempre ens acompanya als El directes. Tita és el que està Tita millor. Freda, estan per aquí preguntant si tu has estat mai a Andorra. He estat a Andorra, però potser menys vegades que el Xus i tot. O sigui, Sí? parell de cops i tinc uns mig parents, però no... Joder. Jo no masses, 6-7 cops he anat en ma vida. Jo potser Jo hi he anat Tres. De fet, el primer videojoc en 3 dimensions que vaig comprar va ser el Tomb Raider i va ser a Andorra. I vaig explorar quan vaig arribar a casa de la felicitat. Jo crec que d'adult no hi he anat mai. Mira que Bueno, jo anava amb els meus pares, que... Bueno, el meu avi volia anar-hi sempre, perquè el meu avi era bastant fumador, i diguem-ne que els cartonets de tabac se'ls pillava de puta mare. Nosaltres anàvem a... Bueno, anàvem més aviat això per comprar i ja està. Però hi havíem anat al... el Simpli diu que anar al punt de trobar i tornar no compta. Doncs ja està, ja No. em pots esborrar. No he Sí. anat mai a Andorra. Jo gairebé podria esborrar-me-les totes, també. Joder, jo sí, és que a més he estat fins i tot setmana sencera a Andorra esquiant. Bueno, jo no sé. esquiar no, perquè la vegada que vaig esquiar... Us puc explicar la vegada que vaig intentar esquiar a la meva vida i després vaig decidir no... Explica, gent, sisplau. Explica'ns, i tots els del xat, si us plau, mal penseu cada vegada que digui esquiar, que llavors la cosa té Tant més de bo, tant de bo. Deixa'm, pots representar-ho amb gestos com esquies? Vinga. Espera. Sisplau, Xen. Amb lentitud, Uau. amb carinyo. No, tant de bo esquies ara. Però què és això? Això és esquiar. No, però és esquiar. O sigui, m'heu fet dir que esquiï. Però és que com que no sé Per esquiar... cert, abans d'explicar l'anècdota, crec que és el moment de treure la carta Master Twist, perquè si no se'ns Va, tira, passarà tira. Gràcies, Aradea, pel follow. Si Master no Twist. se'ns passarà el d'allòs. Va, tira, que se'ns en va. Ja l'he tirat. Bueno, de moment no la Comença a veig. esquiar. Home, jo li he tirat. Ara. Sortirà quan sortirà. Avui per sopar Tranquil. ha sigut especial. Ara ha sortit. Primer sopa de verdures per depurar. I després vedella amb bolets. Avui he per no sucat depurar. la suquera fosca amb baguet. No hi havia pa de coca. Ja no hi torno. No hi havia pa de coca, tanquem Oh. la xerrameca, sisplau. Ja està, s'ha acabat la xerrameca, ens veiem el proper dimarts. Això serà molt pornogràfic, no? He sucat la suquera fosca amb baguet. Mare de Déu. Jo estic decepcionat. Sucar la suquera fosca. Té una poesia Mira, el Bernabéu explica vine molt a bé. la suquera Tabac, fosca. 5 quilos de sucre, formatge de bola, whisky, fàries, cigarrets i cartutxos del 12 i canviar les rodes del cotxe i sí, era això el que s'anava a Andorra, vull I dir. ficar gasolina, omplir el dipòsit, I també. ficar gasolina, exacte. A veure, Perquè allà està més Jo hi vaig barat. anar 2 o Jo he 3 arribat. vegades a Caldea, simplement. Jo he arribat a estar a la Seu d'Urgell i pujar expressament a Andorra a posar gasolina. Però és que, perdó, què més té Andorra? Té un tobogan, crec que per Caldea. algun Sí, el lloc. tobogan Sí. gegant aquell de Sant És Julià de igual, Lòria. és igual I- tot l'altre. i ja està. És igual tot l'altre. Aquí volia Caldea. anar. Caldea és la polla. Cony, i pistes d'esquí, pistes d'esquí. Esquí, això és pels A veure, pijos, hòstia. Aquí voldria... Caldea. Pija! Pija! A veure, colla A més a de més, pijos, un moment. Pija del Carmel, pija del Carmel. Calleu un Això ja és... Pues sí, soc una pija al Carmel, què passa? A mi em pareix Pijos, així, a mi pijos em los pareix dos, així. perquè... Calla. Un Diu va, que- amb un balneari i l'altre va esquiar. Això, per mi, és de pijos. Anar al balneari és una puta merda. I anar a esquiar, Què dius? encara Què pitjor. dius? Vinga, ja Oh, ho... jo he anat 3 vegades i Pijos de és puta. una passada. A mi aquí que es veu a la imatge on estàs, Sí. aquí tot nevat, i jo sortint allà ben calentet, allà mirant, oh, que guai, la neu, que maco que és el paisatge, i jo calentet allà dins. I un lloc que hi ha gel, que surts calentet i et fiques al gel. Una altra piscina que és fred calent, que allò és per donar-te un atac de cor. Vull dir, sí. Però jo vull anar a Caldea un altre cop. Caldea Creadors. Caldea 2022. Creadors. Ah, perdona, a mi el Caldea Creadors em sembla No, un planazo, 2021. eh? 2021. Planazo. I m'han dit que per allà hi ha un Burger King que poden passar coses, no? Ah! Diu el Solvac si podem parlar d'algo interessant. Mira, si no t'agrada, allà tens la porta. Jo tinc una altra marxa. anècdota. Gam, te'n recordes del restaurant pirata de Pas de la Casa? Aquella també és bona. Recordem que Caldea és Andorra molt té, bo. el català és oficial, o sigui... Jo per això ja em sembla bé, Andorra. Per Master Twist, què acaba de passar? No ho sé. Caldea és molt calent. De sobte, i sota les aigües túrbies... Bueno,
pots percebre com una cama, un pauet, una mamola? Què és una mamola? Algú sap què és una Què és una mamola? M'estic rient del comentari del Nico. Com no substitueixis Et la M del toca. mig per una N, no ho entenc I el gaire, Nico això, diu, no? Una Moti. manola és una altra cosa, clar. Una manola? No ho llegeixo? Una mamola? Sí, home, Moti apunta a la comissió d'activitats a organitzar excursions de la Inserso per creadors. Anirem a Benidorm, Caldea, Rajadell... Molt bé. Sopa d'humans, rico i con fundamento. Per això és d'anar a Caldea Club, que és la part de dalt, que no és la sopa d'humans, de les 7 de la tarda, de tots els esquiadors que han baixat de pistes, i que allò és infumable i no et I relaxes tampoc és ni tan una car, puta Bueno, almenys en el seu El moment. Master Twist volia dir una mamella. Ni una manola, No, però ni una mamola, altra cosa. una mamola em mola. Et mola. Mola, la Una mola. mamola és... No, està bé. O sigui, jo crec que ja és una paraula que hauríem Podem d'utilitzar. adoptar-la com a paraula. Mamola. Mamola. De Per fet, cert que... quan com fem a la raid, data... perdona, quan fem la raid, jo crec que la paraula que haurem de dir és mamola. Mamola. Sí, apunteu ja a la xat aquest d'Skype. Va, Mamola treballeu una ja, mica. Viene. Bé, Anava a dir que Andorra sortia a Big Bang Theory Què? com a únic país del món que té una vaca al seu bandera o al seu escut. I, per tant, és el millor país del món, i ja està. Vull dir, Sheldon Hype. Sheldon Hype. Fan with flags. Els evasors fiscals, quan vulguin avortar, que es quedin allà, que no vagin a un hospital català, tenint en compte que la gran majoria són homes. Bueno, el futur pot... Són persones Persones amb penis. aparell genital masculí que no poden... Per si Però el mateixos. futur dirà, no sé, vull dir... Disculpeu, persones amb penis que no poden tenir fills perquè no tenen òrgan reproductor femení a dins. Jo sé un mapa, Creadors, exacte, creadors en masculí, sí. Que gran que ets, Tita Freda, molt fan del Sheldon Cooper. Molt bé. Les propostes donen una idea que és anar a Caldea a l'estiu per escapar-nos de la sopa d'esquiadors. També hi ha la idea d'anar a caldear a l'hivern. I a primavera. La idea no anar a Esquiar està sobrevalorat, però molt, A veure, esquiar és No, guai. esquiar... Jo tinc un trauma. No, Jo tinc un trauma i jo... Explica'ns el trauma, Xen. Exacte, ens sé havies que el vols d'explicar el trauma. explicar, Que per això treus l'otreme cada 2 No, minuts. què dius a cada 2 minuts? Acabo de dir-ho ara. Va, vinga, va. Vinga, va, digue-ho, deixa-ho. No, només és per donar una mica de coses més que us pugueu riure de mi o... Una cosa més, ja. Jo crec que hi ha una llista bastant important de coses que us podeu fotre amb mi. O sigui que us n'afegeixo una més. Tot ho faig per vosaltres. No, jo vaig anar a Caldea... Ai, a Caldea. A esquiar. Crec que era a l'institut. I a l'institut hi havia neu? Dintre amb l'escrotis, Tita Freda. és una mamola. Una mamola. Una mamola. No, jo vaig anar allà i teníem un monitor que en principi ens ensenyava a esquiar els que no sapiguéssim, ¿vale? Cosa que jo no en sabia. Cosa que jo em vaig posar a prendre i ens van ensenyar la cunya aquesta de merda. Ep, què tenim aquí? Tenim el Ricard Castellet. Moltes gràcies per unir-te als seguidors de Creadors. Quan has dit que tenim aquí, pensava que t'havies trobat per fi alguna cosa, però... No, jo m'ho estic tocant tot el rato. Veieu que no es veuen les mans? Doncs és el que m'estic tocant tota l'estona. Molt bé. Imagineu-me així. Doncs, no, ens van ensenyar una mica a fer cunya i coses d'aquestes. Fer cunya? Però no era un curs d'esquí. Home, però has d'aprendre a fer cunya, una mica per... Què té a veure fer Fer cunya. No, això que parleu vosaltres, no. Cunya A veure, és Xen, fer de cunyat... ja ho els saps esquís fer, per frenar i tal. Per ficar-los així, per frenar. Sí. D'acord. Vale, s'havia de fer Tu ves S'havia de fer així, vale? Llavors, jo no sé per què, jo crec que m'ho va dir ell malament, però jo crec que m'ho va dir ell malament, perquè jo... Això d'entendre les coses diferent no ho faig mai, no em passa mai. Mai de la vida. No em passa mai. I ara... Llavors, I ara? em va dir, vale, era anar cap a ell i fer cunya, no? I frenar abans d'arribar a ell. Clar, jo vaig entendre que en comptes de fer així, havia de fer així.
cosa molt lògica, vale? Llavors, què vaig fer? Vaig anar cap a ell, fent així, però de cop, no sé si perquè m'ho va dir ell o perquè vaig interpretar jo, vaig fer així. Cosa que em vaig menjar el monitor, va sortir volant amb mi, va saltar i després es va aixecar i em va insultar. O sigui, què dius? Sí, no, va insultar i recordo perfectament que em va insultar. O sigui, no, això no m'ho treu un record del cap. Però recordes quin No, insult va no fer recordo tant, però sé que em va insultar i no sé què i tal. Llavors, el segon intent va ser el telerastre. El telerastre aquesta és un infern a la Terra. Vull dir, algú va inventar-ho i va dir doncs anem a fer una cosa que agafi pels collons algú i ell hagi de decidir quan sortir d'allà. Vale? Cosa que vaig anar al telerastre per intentar pujar, em va enganxar, però els esquís no els vaig aconseguir posar rectes, cosa que va fer així els esquís, vaig saltar al telerastre, vaig donar una voltareta, els esquís van anar cap aquí, cap allà, i em vaig quedar al mig on passaven tota l'altra gent amb el telerastre. I clar, la gent allà insultant, sempre insultant, fills de puta, sempre insultant. I total, que vaig dir que em vaig quedar amb 4 o 5 a la part de darrere del bus, bueno, a la part del costat on hi havia les maletes que es van obrir, i ens vam quedar allà tranquil·lets perquè no teníem collons d'anar a esquiar, perquè no en tenim ni puta idea, i això és la meva experiència amb l'esquí. No Pots posar una cara de velocitat, Xen? Per què? Que em vols fer ja un muntatge? No, què va. No la posaré. Vale. No la posaré, perquè no sé què ve això i ho utilitzaràs en contra meu. Total, què és això? Aquesta és la meva experiència d'esquiar i li tinc un trauma que algun dia, me l'hauria de treure. Tinc amics que saben esquiar i que no són uns fills de puta com el monitor aquest de merda, que jo espero que estigui mort. Sí, és una cosa que ara mateix... Deixeu-me dir-ho. Aquí s'han dit coses molt fortes. També hi ha una certa mòtica a l'última xerrada que va desitjar la mort a algú. O sigui, almenys tu, Xen, no has dit el nom. No, perquè no el sé. Però està bé desitjar. És una cosa que desitjo. Ja està, el següent és sexe, no? Sí. No, amb sexe amb morts no. Vull dir... Me mola. No entrem aquí, que ja hi vam entrar un dia i no va sortir bé. No entrem aquí, això és una cosa que diuen sovint, Xen. What? Bueno, ja podem passar a un altre tema. Ja està, ja m'he deixat anar. Ja comencem. Doncs jo mai he anat a esquiar, mira. Jo tampoc. Mai. He anat amb moto de neu, he anat amb raquetes, he pujat muntanyes en gran ponts, però esquiar, res de res. Amb raquetes també era. I amb l'institut van anar d'excursió a Caldea i a esquiar, no vaig anar-hi tampoc. No tenia pasta. Per això que Andorra se'n va comprar el formatge barat, no te'n vas a esquiar. Caldea és molt barat. Pijos, són pijos. Allà a la sopeta d'humans. Són pijos, home. Uns pijos. I us ho diré com ho enteneu vosaltres. Pijos. Oye, pues sí, son uns pijos. ¿Qué pasa? Escolta, Xusa. Per un bici que tinc, Vinga, que sabem que ja n'acumules uns quants. Escolta. Com que uns quants? Pijo, us diu aquí els Loseta. A mi no me diguis pijo, ¿vale? ¿Vale? Perquè jo soc pijo, ¿vale? A mi no me diguis pijo. Bueno, Xen, jo vull veure fent la conya. Fent la conya la faig sempre, però... La conya. La cunya... Si algun dia m'atreveixo a tornar a intentar esquiar, jo crec que el primer que faré és fer el mateix per veure que no és tant el problema. Contra un monitor, un monitor. I veure que no m'insulta ara. Però jo crec que t'insultarà igual. O sigui, devies fer alguna cosa tan absurda. Ja, però és que si m'insulta, llavors li rebentaré la cara, ¿vale? Perquè ja tinc una edat, saps? Molt bé. Bueno, ella en deu tenir una altra, també. Sí, bueno. Exacte, també. Potser és un tio tot m'és igual, encara que em rebenti sobre la neu, però jo... És igual, no em feu parlar. Que m'ha vingut com els vídeos aquests de la guerra que ve del Vietnam, doncs això m'ha vingut una mica.
estic traumat. Per què estàs parlant de No rebentar ho sé, Déu? perquè m'ha vingut un record que encara no... Johnny! En fi, Mira que et diu el Goret, Diu que et va insultar perquè no en tenies ni idea, que ell també ho hagués fet. Goret. ens Amb fotrem què jo, es ve, Goret, però no sé, I l'Euseta diuen que ho has de treballar i ho has de superar. Sí. Creadors a la... Deixem un dia perdut. Deixem un dia perdut al mig de les muntanyes, que no sàpies on estàs, i ja veuràs com t'estalvies l'esquiant. Sí, clar. No, És la solució. a creadors no, que hi ha molts I a cavalls que m'hi sortirien encara més. I Laia diu, Oli, per fi he pogut entrar. A mi em passava el mateix, portava una hora intentant d'entrar i No, I no hi ha hagut Laia no ha pogut No, entrar no, perquè està fent coses útils. Perdó. Sé que sóc un inútil. Segur que estava jugant a la Play 5 o alguna merda d'aquesta. Sí, doncs és el que estava fent. Estava preparant les classes de demà. El joc, les classes de demà. Sí, estic... Ja tinc col·le i se m'acaba aquest dijous. Ué! Bueno, però... Està parlant de Però profes. quan vas començar? El dijous. O sigui, Una setmaneta. hauràs perdut tots els nens aquest dijous, ja. Bueno, ja no me queden gaires, És una escola que sí que és veritat que té molt absentisme escolar. F. Sí, molta F, molta F. El primer dia eren, bueno, els que fossin, i l'endemà me'n faltaven 5. Ja els havies... Mare de Déu. Però perquè no van venir. Sí, no van venir, ja sabem. I al cap va passar el cap de setmana, va passar el dilluns, i avui dimarts m'han tornat tots els que em faltaven. Mira, van venir Bueno, com a mínim no estàs confinat, com el Nico, saps? Ja. Calla, que he anat a portar-li un dossier que es va descuidar aquí a casa meva i no sabia com donar-li. Estava jo allà, que agafa l'altre pal. De fet, a mi avui m'han fet la cosa aquella que t'has de ficar el pal pel nas, ha estat molt divertit. El PCR. Sí. No, però l'auto-PCR, allò que t'has de prendre tu la mostra, Sí. i ha estat, bueno, impressionant. O sigui, ha estat molt divertit veure 20 persones adultes a la sala de profes allà, molt divertit. Però pots fer la gràcia i posar... Bueno, és igual, i posar-t'ho en He de dir que hi havia un profe que estava dient que ell se l'emportava a casa, li feia el gos i venia amb la mostra del gos, però no li han deixat. Pobre gos. No li han deixat. Pobre gos. Quan puguis, Xan, podràs actualitzar el tema aquest. Ànim, Flambo. Gràcies. Jo m'hauria agradat fer-me la prova del PCR, però vaig arribar que ja se l'havien fet. Com vols dir, ja se l'havien fet? Doncs que el dia anterior ja s'havien fet la prova aquesta que se la fan... Jo tampoc m'ho puc creure, Núria. És en plan, no sé. Jo he pensat, però és que no sé per què no ho he dit. Ja, és que, a més, us l'he deixat allà votant, i ningú li ha fet cas. Jo, pues nada, tu. Bueno, jo he dit que se'l posessi per una altra Per això no banda. has dit però sembla que PCR. Mira, tenim Tot nova per la carta. xerrameca, Gato! Oh, m'encanta. Shit, és que he de fer No, què collons? M'encanta. El Xandalut patinarà una bona estona. No hi ha accents perquè aquesta font no té accents. Això és com la del jardí. Espera, estic centrant-ho, perquè això també s'ha centrat. La versió culpa teva. No, perquè no ho tinc a la mida correcta. Sí, Shensky Impact. Sí, ho anava a dir jo. Ostres, ja ho hem dit. Aya, si no estàs abans, t'hauràs de mirar la xerrameca en diferit. Oh. Ho anava a dir jo, Shensky Impact. Tens raó, Bernat, de la sala de profes fem veure que som adults, però cap de nosaltres passa dels 15 anys mentals, o sigui que no sé. Hòstia, que em falten anys per arribar als 15 mentals. I dono gràcies al senyor per ser així. Quin senyor? El monitor El d'esquí? senyor Xus, el nostre déu. Per cert, gent, que sapigueu que aquest divendres dibuixaran el Xan de Luz despullat, amb una magnífica pose i una carabassa als cataplins. A veure, això és spoiler. Jo vull veure això, Això és sisplau. spoiler. No és spoiler perquè ja es va dir, això. Es va dir a les 3 de la matinada. Bueno, però es va dir, o sigui, no és spoiler. A veure... Esteu tots convidats El making of també. a veure el procés de dibuixament de tot el trasto. No us emocioneu, perquè no... A veure, jo m'estic perdent. A què ve això? Bueno, es veu, o sigui, no sé si ho sabeu, que al canal del Joan Baró hi ha de tant en quant una pel·lícula
Mhm. la pel·lícula. I després de la pel·lícula hi acostuma a haver un cinefòrum que no és normalment cinefòrum. És un guarrefòrum, no? Vull dir, saber qui la Que diu no més té res a veure grossa, amb la pel·lícula. exacte, encara pitjor que la xerrameca, normalment, no? I una de les participants dibuixa i va començar una sèrie de dibuixos de gent despullada. Val? Per què? Doncs no se sap. I el primer a ser dibuixat... Bueno, jo sí que ho sé, però El no us ho primer a ser explicaré. dibuixat va ser el Tita Freda. Correcte. I se li veu la cara. I el mandó. O el que sembla que deu ser la seva cara. El que passa que jo crec que està, La gràcia és està que massa millorat. Sí. La gràcia és que ho va començar fent com un retrat del que ella s'imaginava com era el Tita Freda. No? Ah, que guai! I jo li vaig dir que em dibuixés com una de les seves noies franceses, rotllo Sí, Titanic, Titanic. i em va fer com una de les Sí, seves noies però cal dir, franceses. Allà així, cal no? dir que el Estirat? Tita Freda, dels que ha dibuixat, perquè després va dibuixar l'Smirgl, i cal dir que el Tita Freda és l'únic que se li veu la cara realment bé, el cos i la tita, diguem-ne. Sí, però no tinc ous. Bueno, però És a perquè dir, és tinc el que hi ha. ous. Vull dir, si tens tita no tens És un ous. castrati. Se va deixar la part important. Llavors els altres, pues no es veu tot bé. És una injustícia, això. L'Smirgl de moment té cul i el Xen en principi portarà Tot tapat, una carabassa tot tapat. als carabins. Però perquè una carbassa i no una síndria? Perquè el dibuixarà com una tribu de Papua Nova Guinea. Hi va haver una enquesta i es va votar carabassa i no síndria. Em sembla terrorífic. No, a mi em sembla que s'hagi votat perfecte. A mi em sembla perfecte. No. A veure, ja deixem... Sí, Ja, ho trobo sisplau, ja delirat. deixem lo de la síndria. Però potser... Els potser no cal una collons, ja. carbassa, Això és, potser cosa, un moniatge- això és molt... Potser un moniatge en tenim Però la prou, síndria és molt 2020. Lo de la síndria O és sigui, molt trobo 2020. denigrant i totalment fora de l'ore que el Xen se'l dibuixa amb una carbassa i no amb una síndria. A veure, Moti, si vols impedir-ho, sempre ets a temps Però és un lore que no és de la d'entrar en el moment que es xerrameca. faci el dibuix i intentar demanar-ho. O sigui, Bueno, doncs, la síndria és molt 2020. Oblideu ja. Mira què diu el Nico. Ara porto l'enquesta al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i veuràs que ràpid l'anulen. pim-pam, així. Ara va, qui ho fa, això? Ho fa la Buttercup, que és una espectadora, I anava a dir streamer. oient. Que està... Streamer també. És de de Madrid, però viu a Londres. Londres. Andorra, no? No? Llavors, Xen, serà que t'agafarà una foto i, No. i et dibuixarà ella. No, No agafa cap foto. Fareu un streaming. No, que ja l'he vist. nosaltres S'ha d'acabar, però ja l'he vist. La va fer mentre estava... Ah, vale. O sigui, va agafar la teva imatge i... És veritat. No, ja està la fet. meva imatge no. O sigui... Vull dir, una foto mental No, o em veu a algo. mi, estava en directe. Vale. Vale, No, doncs però això. va fer un croquis. No et No, va fer però encara. gairebé. Va ser gairebé això. Un Què croquis, collons de gairebé? Allò era o un un- croquis, home. Ara que te farà el dibuix bo. No. Un croquis o un No, coquis? però ja sé com serà, més o menys. Només sí, però era un esquema. Però jo no ho vaig Aquí demanar, posarem els cataplins, aquí posarem la carabassa... Jo no ho vaig i aquí demanar. posarem els camps. Simplement... Quan el tinguem acabat, el podríem presentar aquí. No, a la no. xerrameca, no? Ai, tant. Aquests dibuixos es queden en privat. Sí. Sí. Vaja. Jo puc intentar trobar el No, meu. es queden en privat. Faria No trenquis. una enquesta al xat de veure qui vol que Es es queden, vegi això. es queden i en que es privat, publiqui. aquests dibuixos. Bueno. Ja us el passé jo. No. Bueno, Passarà ja així ho ficarem avui. al Twitter. Ja ho ficarem al Twitter. Ja ho ficarem. A veure què diem per aquí. El Bar... És És com una... Digues. Ai, que bonic. Sisplau. Aquests És com profes. un amic quan va demanar que li diguessin alguna cosa bonica, alguna cosa que li diria una noia guapa, i em van respondre, són 60 euros. Dios, que... No, Bernà, Molt dur, A veure, molt Bernat dur. està al nivell Bernat, aquest comentari. Jo tinc una anècdota de petit. Ah, no, Quan vam anar a una no escola, m'interessa, Ai. crec que devia tenir entre 10 i 11 anys. No, 11. Era 5è de primària ja. Que sempre implica nens. No ho entenc. Bueno, perquè era un així, jo. La tenia aquí d'anatomia. Bueno, I vam anar a unes colònies a l'estiu i allà doncs, que hi havia una nena que m'havia fixat, no? I li vaig anar... Oh, a cinquè de primària, que xuxi. Ai, que Ah. bonic.
I res, bueno, allò, lo típic, no?, de que comences amb els companys, ai, m'agrada aquesta, no sé què, sé quantes i tal. I com vam anar a la piscina de les colònies, érem jo, un amic meu, i aquesta noia. I aquesta noia li mira els ulls al meu amic i li diu, oh, tens els ulls supermacos, són de color mel. I allà, gràcies, gràcies. I dic jo, i jo, quin color els tinc? I me'ls mira i em diu, de color merda. Crac! Ser tancada enorme pel Xus. I aquesta, senyors, amics i amigues, la primera decepció del Xus Lord, la primera decepció amorosa. Doncs més i més carbassa, i és 100% verídic, eh? M'acaba de venir un record ara, en forma quasi de llagrimeta, eh? Aquest ganivet que veiem clavat a l'esquena del Xus és des de llavors. A més ho tinc superpresent, eh? Te'n recordes del nom de la noia? No. Així per dir-lo i que mos pugui denunciar. Ni de la cara no me'n recordo, mira què et Jo us dic. podria explicar una història bonica, però no va per la xerrameca. Explica-la. A veure, si no pots dir això i no explicar-ho, en sèrio, o sigui, està prohibit. Va contra els estatuts de la Jo ho faig xerrameca. expressament. Però si això, això ho diu per explicar-la. És que... Home, és per donar una mica de cosa, no sé, vull dir... No l'explico perquè, clar... No digui. Tinc una història superguai, però no us la diré. No. Quina merda és. Vinga, va, deixa-ho anar. Era un febrer de 1900. Soc l'anticlima. 1991. Tenia 10 anys. No t'ho creus ni tu, que el 91 tenies 10 anys. Home, si vaig néixer el 81... Ja els havies fet? Ja els havies fet els No 10? tinc ni puta idea. Suposo que sí, perquè era més estiu i tal. Acabes de dir que era el febrer. No, perquè m'he inventat lo del febrer. No, jo vaig... O sigui, vaig... Ma mare, d'una amiga de la infància i tot això, i vam anar a Vilanova i la Geltrú. A més dic llocs i tot. Una amiga de ta mare de la infància. Sí, una amiga... Sí, de la infància. Els trets van per... No, una amiga de ma mare de la infància, doncs que és la meva padrina, diguem-ne. Ah, vale, Sí, vale. no. Jo m'imaginava... No, home, no, joder. Història Mi d'amor. mare, que no entri aquí en cap merda No, amb la mare d'aquestes no, amb peles, l'amiga. Amb l'amiga. No, doncs... No, que coneixien el seu matrimoni i tal, que eren amics i tal, i vam anar a un apartament que tenien a Vilanova i tal. I aquell matrimoni tenia una filla. Pau, xaca, pau, pau. Molt bé. Gràcies, Xus. No he entès gaire. A veure, era la música que anticipa Sí, la però és que saltoreta. no. Bueno, Era la música de total, l'Àsia, que Pau. aquesta nena, clar, en aquest moment, va anar... A més a més, me'n recordo perfectament. Vam anar a sopar allà a un xiringo al costat de la Amb nena, platja. Tu sol? No. Quants anys tenia la nena, per cert? A veure, tenia 10 anys i ella en tenia, pues, potser 9, no sé, o així. Oh, A saltacunes. Tenia que venir una de buena part anys menys que tu. Doncs vam anar a menjar i tal. Nosaltres vam menjar i tal i vam quedar-nos a fora. I ens en vam anar a un racó fosquet en un pàrquing. Dos nens de 10 i 9 9 anys, eh? Allà, bueno, havíem parlat molt, bueno, perquè era... Bueno, ens havíem fet molt i tal. Vam anar a un racó allà fos perquè no es vegués ningú. I ens van fer un petó. A la boca! Però a on? Oh! que cuc, i el primer petó del Xem va ser un Però espera. nouatet. Que mono. I van haver de Espera, passar 10 perquè vam marxar... Pel segon. Espera, perquè vam marxar... Por ahí. Vam marxar i jo recordo, durant tot el trajecte, recordo perfectament plorar com una puta Magdalena durant tot el trajecte perquè em volia quedar allà, saps? Evidentment. Arribant a casa plorant allà, però un drama molt bèstia, eh? Un drama molt bèstia. Ah, clar, algú es va despertar allà i no volia marxar. Tenim la trucada de la noia en directe, si us plau, un moment. No, a veure, que falta un ratet ja...
Falta un ratet, encara hi ha més història. Ah, que no s'ha acabat No, no s'ha acabat la història. Home, jo ho faig amb tranquil·litat. Disculpi. Ui. Passió de gavilanes, eh? Si tot ho fas així, la nena de 15 Van passar 10 anys. Quina versió. Calla, que van passar 10 anys. Van passar 10 anys. 10 anys de seguit. 10 anys. 10 anys. I no sabia... Ara el Xavi en té 19, vale? Ja No sabia res l'un de l'altre. Passar És com a Pirates del 10 Caribe. anys. És veritat. I la padrina tenia una filla que va fer la... No sé si era el bateig o la comunió, no me'n recordo. Hi ha una petita diferència. Ja, però no me'n recordo. Crec que era el... No, 10 anys! Crec que devia ser el bateig. Devia ser el bateig. no sé si era un... I en aquell bateig, sense jo saber-ho, hi era ella. Que era alto... Com una bona cosa. Era ella. I bueno, ens van seure junts, especialment ja, perquè volien allà que hi hagués marro. Vam estar xerrant i tal i qual. El primer que va dir, hòstia, Xen, estàs molt gran. És com si tinguessis un any més que jo. I vam, a veure, que estarem tota la xerrameca així, si no calleu. No, sí, clar. I vam anar, vam marxar, però ens vam donar el mail. Hotmail, li va dir, I vam estar escrivint-nos mails enormes, que deuen estar encara al meu d'això, mails enormes durant cert temps, fins que vaig decidir crear un grup privat al Mirk. Al Mirk. Que hi ha gent al xat que El Mirk era un xat, el primer xat que hi va haver a la història, diguem-ne. Xen, has de fer veure que no coneixes el Mirk. Vale? Has de fer No, jo no faig veure res, jo sóc obert, jo sóc obert aquí. M'obro a vosaltres. També us podríeu obrir vosaltres. A mi, bueno, ja està. Xen, ja saps que jo m'obro quan vulguis, eh? Ep. Joder, Moti. Obert fins a la matinada. Ara no, Moti, ara no. Fins Que a la estic matinada, parlant d'una altra dona. falta Que estic parlant d'una altra dona, Moti. Bueno, però a veure, ara la gràcia, el plot twist, seria que aquella noia es digués Moti-chan! Sí! No. Hòstia, no, perquè jo quan tenia 10 anys, tu no... Pots fer mentit amb l'edat. No, perquè la Moti no coneix A el veure, Mirk. 10 i 2 ja és una mica greu, saps? 10 i 2 anys és una mica greu. Dos vine a jugar amb No, nosaltres. a veure, quan el Cep va fer això l'any 91, jo no sé, tio, jo portava penyal, saps? O No, sigui, seria lleig haver passat això. Faria lleig. No, doncs això, que vam estar parlant per Mirk. Per Mirk. Mirk era un xat que hi havia xats com els xats de terra, que aquests potser els sap més gent, però bueno, és igual, era un xat. Era el xat boomer. Començava internet en aquells moments quasi, o sigui que no. I vam estar parlant pel Mirk durant molt de temps. I una trucada de no sé quantes hores que va arribar una factura dels meus pares que va ser interessant i va haver una bronca que jo la recordo encara, la tinc gravada, una bronca molt guai. Xen, és que això hi ha gent que no ho sap. Quan tu estaves a internet, pagaves per l'estona que estaves a internet, vale? No, com si truquessis per telèfon, que abans però pagaves no internet, el telèfon. Si era el telèfon... És que abans les trucades es pagaven per minut. Llavors, jo què sé, vaig estar 1 hora i mitja o més. I això volia dir, doncs, jo què sé, Molts euros. Bronca bastant guai, jo plorant, per què? Però és l'única forma que tinc de comunicar-me amb ell. Així, jo recordo així, anar-me'n a l'habitació plorant, dic, oh, quin drama. D'on era aquesta noia? Jo he sigut molt dramàtic sempre, vale? D'on era aquesta noia? Pues de Vilanova, bueno, per allà. Vilanova i la Geltrú. Clar, és que Vilanova Navarcles. Clar, és que hi ha 1 hora i No, mitja. hi ha 2 hores. I tenies 20 anys. 20 anys. Bueno, és igual, no tenia cotxe ni... Agafes el puto tren i te n'hi vas. No, si no havia sortit del meu poble gairebé, o sigui que... No, però... No, de fet, en aquells moments vaig començar a tenir cotxe. I llavors, un dia vam trobar, vam anar a l'apartament dels meus pares, que està allà a prop, i vam decidir trobar-nos. Vam passar una tarda, vam anar al cine,
que per cert, vaig anar al cine, és que jo sempre em passen coses. Vaig anar al cine a veure Chocolat, pel·li que és molt bona. Culinària Molt bona. perfecta. I o sigui, vaig menjar tantes crispetes i estava tan nerviós que quan la vaig portar a casa seva vaig sortir del cotxe i vaig vomitar allà al terra. Vaig sortir del cotxe i és... o patètic. Jo sempre em passen coses. Però... Però vas vomitar No, sobre... sobre ella no. Vaig esperar a sortir del cotxe. Mentre estava conduint estava blanquíssim. Estava dient, m'estic morint. Per què m'està passant això? I és que sempre... Jo sempre em passen coses. I el tema és que vam sortir durant 2 anys. Ai, que bonic. Que cool. Però em va deixar ella em va deixar ella a casa dels seus pares quan aixecant-me al matí me la vaig trobar aquí i em va dir, escolta, que hem de parlar. I jo, estic adormit. Estic a casa dels teus pares. Deixa'm a mi sortir d'allà amb la cara que volia morir-me dient-li a la seva mare, bueno, ja ens veurem, o no. No. I no es vam veure més. Però o sigui, es pot dir el motiu? Simplement que... Es va trencar la màgia? Sí. Ja no vomitaves com abans? Sí, a veure, simplement és que jo sempre... Saps què passa? Que jo tinc una especialitat per agafar gent en moments de la seva vida en què tenen un canvi. Llavors, ella era un moment de la seva vida que no sabia què fer. De fet, durant tota la relació estava molt dubtant i tal, no sabia què fer, havia provat un batxillerat, havia deixat... Bueno, moltes merdes, i en aquell moment diguem-ne que tenia més clares les coses i tal, i en aquell moment va decidir fer un canvi en tot. I bueno, vaig tindre uns anys una mica durs, perquè em va fer molt mal. I ja està, és això. Que tendre. I no l'has tornat a contactar mai més? Vam parlar més endavant i tal, bueno, ara té un fill i tot això, bueno. Et seguim a Facebook i coses d'aquestes, però bueno, ja fa molts anys, d'això, o sigui... Pot ser que el fill tingui 20 anys, ara? No, home, no. No és teu? No. Vaja. No, però bueno, va ser la meva primera parella de veritat i primer acte sexual. Potser no feia falta. No, sí que fa falta. No va ser sí que fa 9 falta. anys, al parc. I es pot explicar. No, 10 anys Home, no, és igual, tio. 10 és la anys no, amb 20 anys. És la mateixa. Ui, Va ser amb 20 I a més, els meus pares van marxar de casa un cap de setmana, marxaven a l'apartament, van marxar de casa al cap de setmana i ens vam quedar els dos sols, perquè vaig dir, vine, perquè... I aquell cap de setmana va ser intens, diguem-ne. Va ser un cap de setmana que passi el que passi a la meva vida, va ser com molt guai. Pares del Xec, que esteu en directe escoltant. Els meus pares... Sapigueu que va fornicar a tots els racons de casa vostra. Sí. A veure, a l'encimera. els meus racons de casa seva, crec que aquí m'agradaria defensar el Crec que en aquella casa no va quedar res lliure, Vull dir, la marca va quedar tot. Aquella torradora que us estimeu tant, sí, també va ser profanada. Al lavabo, mentre els meus pares i el meu germà estaven voltant, per exemple, per allà. Les nits dormint i amb els meus pares per allà, bueno, és que era rotllo, mira, és que és l'únic lloc on podem, quasi, llavors, perquè encara els seus pares, encara que passava, però encara els seus pares era complicat. No ho he entès molt. Ens obligaven a dormir per separat. Coses... M'estàs dient... Perquè m'escapava després, llavors. Que vau consumar amb els teus pares per allà? No. Bueno, sí, més d'una vegada, però... Sí. I de dia... No, mirant no, cony. De dia? Mirant no. Es poden fer moltes coses sense que et vegin i sense que et sentin. Ninja style. El Nico diu, no us imagineu el que fa el Xen amb els poms de les portes? Home, seria una mica complicat els poms d'aquestes portes, ¿vale? Jo tindria un desgarrament bastant important de moltes coses, perquè això... Però la Sandy em pregunta si jo no sap tancar la porta. Sí que sé tancar les portes. I el que està dient el Xen és que hi havia els seus pares allà in situ. No, jo no he dit això.
a dins de l'habitació, Jo no he dit mirant això, com el seu fill es feia gran i evolucionava. Jo no he dit això en cap moment. Jo no he dit això en cap I moment. posant nota amb 2 cartells. Un 7/10. Jo no he dit això en cap moment. Bueno, ja està. Ja està, que he xerrat molt. Va, digueu alguna merda vostra, ja. Que al final després em dieu que xerro molt. A mi aquestes coses no m'han passat, que vols que t'hi Bueno, jo en tinc altres de coses, però... Mira, la Rita Alsina pregunta què està passant, Rita. Doncs el Xen està explicant com follava a casa dels seus pares, bàsicament. Els seus pares, mira. No. No. I donant notes. Home, no. Home, no. Mira, Joan, això ho podríem fer. Mira, he vist aquests punts de luz i crec que hauries de canviar precisament la posició aquesta. Et poses així a l'esquena i donaria més ple si estigués així. I això et passa i plores, tio. Home, no, jo per sort no m'ha passat i espero que no em passi, però no crec que em passi ja que són alçades. Seria raro allà estar a casa amb algú i tal i que truquessin els meus pares. Hola, i tal. Ai, Déu Laia meu. Son diu, anava a preguntar una cosa, però no ho faré. Millor no ho Laia, facis. no pots fer No això. t'estiguis. Està als estatuts de la Xerrameca diu que no podries fer això. Bueno, va, Amb aquí lo no hem pillat mai. romàntic que sóc, que jo us explicaré cosetes i estic així, per vestir sants. Doncs a nosaltres, a mi, jo diria que no m'han pillat mai. Jo Per mi crec tampoc, això que No, us a mi heu no creat m'han pillat mai. el vostre imaginari. Ho he fet el sexe fet. clar, que sapiguem una altra cosa que no sapiguem. Estaven allà. A veure, Rita, acabes d'arribar a la Xerrameca. La Xerrameca no és normal i això ja ho sabem, vull dir, no té res. Prohibit els pares! No. Oh, Això gran també és programa, molt gran boomer. programa. Tinc ni idea de què és això. Mira, el Xen ni tan sols ho sap. El Xen és tan vell. Eh. això, que el Xen- Fills de puta. No, tu no. O sigui, No, és més Ah, jove vale. que el revés. És tan vell això que no... No sé, no en tinc ni idea. Perdona, Però no, però que els tu no- pares és vell, és de... Bueno, sí, clar, són vells, ja està. Però Tenia- ho hauries Això- ho hauries de saber. Vells, Això et fa més boomer que jo, Moti? Fa uns 12-13 anys, d'això ja. No, Ja, tu- ja, tu quan hauries teníem de 12 o saber. 13 anys nosaltres, o menys. No, 19 Potser ho vaig veure al anys. seu moment, però no... Jo crec que ets massa vell per haver entrat al moment Mira, en què tita, el prohibit als pares... mengen els home, escrotis. a mi també em passa, a mi el prohibit als pares ja em va pillar gran. A mi em va pillar perfecte el prohibit dels pares. Veus? A mi als 19-20 anys. Hòstia, Sí que em recordo... Però, Has a de veure, tindre Barna, l'edat de la moti, no sé, 45. A veure, Cam, aquella trucada no va ser una pillada, va ser una a veure, tallada que hi ha de molt rotllo. text, però que hi ha no molt text aquí una al A veure, Bernai. sexe telefònic a casa de la moti. A veure, explica'm. pillada. Què? No, Espera, no, llegeixo el a veure. Bernai, que no sé què A diu, veure. però em fa por, però bueno. Vale. Quan dius un amic et refereixes al Jo Xen. tenia un amic que es feia passar per una noia al xat de terra, quedava amb un munt de Jo tios això a la vaig mateixa hora davant de l'hipercor, els deia que portessin l'avantguàrdia per reconèixer l'avantguàrdia. I després anava a seure's al bar de davant per veure 10 tios esperant amb el diari sota el braç, fins que es donava compte del que havia passat. És un fill... El teu Mira, amic jo és un vull fill de un- puta. Hi ha gent que s'avoreix. Jo vull un fort aplaudiment. El teu amic és un per l'amic cabron del bar. de molt cuidado, És molt cabró, en plan de que no riuries mirant-ho, A mi em A faria, veure, el em faria tema pena, i si fos jo, l'aniria... A veure, Abans que la ara Matilda mateix expliqui el l'aniria a tema de buscar l'altre. i encara que hagués d'esbrinar, a contractar un... Jo és veritat que una vegada vaig enredar amb un amic i li anava dient que m'agradava del mateix que li agradava amb ell i tal, fent-me passar per noia. I, clar, ell, pobre, està enamorat. Perquè va trobar algú que era exactament igual que ell, no? Que cruel, Però això és Tita. molt cruel, Una mica sí. I a més m'ho anava explicant per un altre canal a mi i... Però això és molt cruel. Ets molt cruel i ets... Tita van, tita van. Ja no és amic, imagino, no? No, sí. Encara som amics. És el Xavi Nus. No. Xavinus. Hòstia, doncs vaya amic, Tita. Aquí m'has Res, fallat, és que resulta que a Borges hi ha una secta i conec a molta gent de la secta de Borges. Mai millor dit, ja ho sé, ja. Bueno, és igual. No, a veure, la trucada que parlava al camp és simplement que portàvem un mes sortint i tal i anàvem a fer-ho ja a casa seva i tal. I aleshores estàvem ja a punt i truquen al telèfon i s'hi posa al camp i era la seva ex. I ja està, i aquesta és l'anècdota. És clar, no va haver-hi res perquè evidentment ja es va espatllar la cosa, però ja està, és que tampoc hi ha més a explicar. Però quina merda d'anècdota. Que no és com Ja, la per meva, això, és que... Per això dic, és que no hi ha massa cosa a dir aquí, saps? Hòstia, la història d'amor del Xen, com a mínim, és millor que la història d'amor de Crepúsculo, però és que això... És que per això dic que... És una misèria, això. És que... no hi ha- Millor que la és que història no hi ha- d'amor de no hi ha Crepúsculo res. és tot el que vulguis.
És qualsevol, tio. És qualsevol història, Nosaltres Era la passava parella que vam conèixer? No, Simple i Nico, tampoc. Nosaltres ens passava una mica al contrari, Moti. El que ens passava és que teníem un amic que es passava el dia cardant, vale? I no podíem trucar-lo per quedar perquè teníem por perquè ell sempre agafava la trucada encara que estigués cardant. Per què? Saps? Ara mateix no et puc atendre, Joan. No, a més, el cabró no fotia veus ni res estrany, Hola, què saps? tal? Llavors mai sabies si estava amb algú altre o no, vale? Però es veu que tenia el costum de ficar manos libres. I clar, era molt incòmode trucar-lo per dir, perquè abans trucàvem, vale? Hola, què Era tal? molt incòmode Què trucar-lo vols, per Xus? això. Què vols, Xus? Espera un moment. Escolta, que se m'ha Després em veia- sorprès. Fica-la. Molt bé, què tal, Xus? Com anem? Què? Quedem demà? Com m'havien dit? Era horrible, Era horrible, t'ho juro que... Ens esbarallàvem perquè truqués algú altre, aquest xaval. Sí. I llavors ens venia a dir, sí, en aquell moment estava no sé què. I no era un fan, no feia... No sé, no s'inventava, saps què vull dir? Anava sonant el... No. Tita, no calia això. Els efectes especials no calien. Laia explica un love stories. Una amiga li van dir que li molava a un noi mentre la meva amiga sortia d'amagat amb ell. Tan. No ho he entès. Ahà. Anem a un punt, a veure. A la Aya Son li van dir que amb ella li agradava un noi mentre una altra amiga sortia amb aquest noi? Això sembla. Però per què la gent és tan cruel, tio? No cal fer aquestes coses. Ja és prou complicat l'amor a l'adolescència com per fer aquestes coses. És que som uns fills de puta, tots. Però és que no entenc... O sigui, a veure, si l'amiga sortia d'amagat amb aquest noi, com collons havien de saber les altres que sortia d'amagat amb aquest noi? No, perquè a Laia li agradava el noi i l'amiga li va dir que era correspost, però l'amiga estava sortint amb el noi. Hòstia. No, però no pot ser la mateixa que li digués amb ella... Sí, clar, per fotre. Una mica cabrona l'amiga, Ja ha tret les cometes. Que és per fotre. Laia ja ha tret... O sigui, no és Clar. veritat. Laia ja ha tret les cometes, ja directament ha dit... A mi m'agrada, A mi m'agrada un noi, Home, sí. no és passat. A mi m'agrada un noi i em va dir que jo ell també. Zolvax? Però ell estava sortint amb ell. Ell estava sortint amb ell. Al final, lo de una amiga, la història aquesta de l'amiga, sempre és fals, no? Ja ho ha posat entre cometes. Sí, però... Que no és fals. Bueno, a mi me'n va fer una de pitjor, a mi se'm va declarar de broma. No, em refereixo que sempre que dius una amiga, sempre és fals, sempre estàs parlant de tu, no? Que no. En aquest cas seria Laia que estava sortint amb l'altra persona. Clar, jo no tenia l'amiga, no. Ja està la I l'Àvia, no, si està per tu, a tope. Al tope i flasca, vinga. A tope. No entenc l'objectiu, perquè Vinga, això a només tope, pot va. parlar decepcions. Jo t'entenc, carinyo, jo t'entenc. A mi me'n fa una semblant i és molt dolorós, és una puta merda. Ara ho expliques, Moti. Però que no t'has reinteressat, que va venir un tio que em va dir, no, clar, m'agrades molt, no sé què, tal, i com que jo era imbècil perduda, que a mi m'agradava el seu millor amic, o sigui, encara pitjor tot, a mi m'agradava el millor amic d'aquest tio, però li vaig dir que sí per fotre gelós a l'altre, i resulta que no, que era mentida. Al cap de mitja hora em va dir, no, si m'he declarat de broma. I jo, vale, estupendo. Ja està, no té més la història, vull dir, és supercruel, ho vaig passar fatal, perquè a més, clar, em vaig quedar com molt malament, i és una putada que et facin la aquestes Moti coses. d'ara, aquest tio estaria ja sota terra. Sí. I ben merescut, Sí. Amb el monitor d'esquí, no? Ja, a la fossa comuna de Xerrameca, saps? Hem de fer un forat en algun lloc i anar... Atenció, el que ens explica la Coràsmia també té molt a veure amb el que estem parlant. Diu, a Reddit l'altre dia una dona deia que el seu marit, quan la pizza està massa calenta, obre l'aixeta i la posa un segon sota l'aigua perquè es refredi. Entenc que tot això és una metàfora. I que l'home aquest va amb els cataplins de l'aixeta per mullar-se perquè baixi allò, no? No ho sé. La pizza és de pepperoni o... La pizza és un eufemisme? Home, si no és d'eufemisme... Com a eufemisme és raro, una pizza. Tenim foto fins i tot de... O sigui, tot és horrible, saps? O sigui, tant si fos veritat... No, és un vídeo.
És un vídeo de l'home posant la pizza sota l'aigua. Però quina tonteria, quin fàstic, no? Pizza amb aigua. Hosti, jo soc de la seva parella i agafo, i quan fa això, agafo la porta i foto al camp perquè s'ha de ser tonto. Quin fàstic, tio, ficar la pizza a l'aigua. Però per què ficar una pizza en aigua? És que no té Perquè cap està massa calenta i la fica amb aigua fresca. Primer està malgastant aigua. Després està espatllant la pizza. I després, per què collons tenen tots els trastos per rentar? Home, per favor. Home, agafa la pizza, rentes una miqueta i llavors... Però... Però aquest tio, vull dir, té neurones? Ja se li van oferir molts advocats de divorci. Sí, advocats se li van oferir. És motiu de cesse, sí. Aya, espero que hagis revisat les teves amistats i que aquesta ja no sigui una amiga, perquè no s'ho mereix, això. I si encara és una amiga, digue'ns on és i l'anem a rebentar. Bueno... Coneixem una força comuna, vull dir, un lloc... A la teva història de Morxen hi ha implicades pizzas amb aigua? Va ser aquest el motiu de... El què? De la ruptura. Dic, a la teva història d'amor hi ha alguna pizza i aigua implicada? No, hi ha carn implicada, molla, però no una pizza. Carn en barra! Carn en barra! Carn en barra, molla! Home, és que... Tita, tio... Ens referíem al motiu del trencament, si era per la pizza mullada. Jo preguntava si et va deixar perquè mullaves la pizza a Caldea, tio, però pel que sé. Caldea, no? Perquè està calenta l'aigua. Però quina barreja que heu de fotre. Bueno, a veure, a l'hora de barrejar històries no em superaràs. No. Però, bueno. Crossover. Mira, Aya, jo només et diré que... Perquè diu, va revisar les amigues, de la colla de 10 es va quedar amb 4 i després a 2 jo directament no en parlo amb cap. Vull dir, però 0, saps? Això de reduir amics de colla és un clàssic, Vull dir que... Bueno, o eliminar les colles directament. Vull dir, ja dic que amb la gent de l'institut no... És que ni m'hi faig, saps? Vull dir, de tant en tant els trobes pel carrer, hola, què tal? 5 fills, cap problema. Vull dir, ja està, tot bé. Això és una cosa que passa. Jo amb alguns de l'institut sí que d'això... Bueno, alguns venien d'EGB, que els coneixia més. Alguns els he fet fotos de família i dels nens i tot. Però a l'institut, en general... A veure, en general, al meu institut, que recordeu, en xerrameques anteriors, cargoleres, que es deien cargoleres, que eren les barraques aquestes que un paio, també en xerrameques anteriors, li va fotre un cop de puny, es va trencar la mà, però li va deixar els nudillos marcats. Aquest tipus de lloc. La majoria eren de Sant Fruitós, que ara parlarem de Sant Fruitós, poble quillo. Tota la meva família gairebé és de Sant Fruitós. Però, sí, els que eren de Sant Fruitós i estaven a Navarcles, en les barraques aquestes, era la cosa més gamberra, però gamberra de fills de molt cabrons. Gent dolenta. O sigui que hi havia molta d'aquesta gent. Llavors, molta amistat no, saps? I de vegades quan veig la cara que tenen o les coses que li han passat, dic, et fots, fill de puta. Alguns hi ha drogues pel mig. Alguns hi ha drogues pel mig. O sigui que, i dic, hosti, és aquelles coses que dius, mira, con pan te lo comas. I ja està, ara ja he rajat dels de l'institut. Vale. Recordeu apuntar la llista de gent que ens denunciarà tots els excompanys de classe del Xandeluz, si us plau. Va, no crec que vegin res d'això. Van darrere del conseller, el Bargalló. Van darrere d'en ell. Saps que als Oscars hi ha aquell moment de quan In Memoriam, que són algú tocant el piano, una cançó molt tendra, tenen els noms, però és el mateix com totes les persones que denunciaran. Jo no dic tothom, jo dic un bon grup. Bueno. Diu el Bernal, jo, a un amic de la colla del poble que ha mort de cirrosis amb 47 tacos, perquè us feu una idea de quin pal anava. O sigui, el Bernal tenia un grup, tenia una colla que eren de lo milloret. Bueno, del meu col·le va haver-hi un que passejant-se amb moto pel Carmel va començar a fer cavallitos i al cavallito li va sortir molt malament, va caure d'esquenes i es va trencar la nuca. No deu ser viu, no? O és paraplègic? Crec que és viu, però evidentment amb unes condicions bastant deplorables.
No és per estar content, això. No és per estar content, però et fa una mica la idea de quina classe de gent hi És que havia el al meu col·le. Carmel... Sí, no. És el que hi ha. A tots els col·les hi ha El algú així. Carmel... No, però és que el meu eren varios, així. Vull dir, era tota una colla, així. Sí. El meu, doncs, no, però els actuals alumnes que tinc van per allà. Que Manresa... Arriben a entrenar a classe amb una moto. El futur és aquest, no, se viene. Fantàstic. It's coming, it's coming. I per això el Xus n'hi va perdent cada dia un. Sí, Que no sí, es noti. sí, són així de macos. Ai, Déu meu. Sí. No sé, home, jo, antics companys que han acabat fatal i aquestes coses també en tinc, però vull dir, res especial. No, jo companys. Company, sí. Jo Companys. Amics no Jo eren, sempre, amics, ja et dic que no jo eren. de les poques coses que estic orgullós, bueno, estic orgullós d'altres coses, però una de les coses que estic orgullós a la meva vida és de saber triar els amics. Conservo amics de diferents tipus, perquè jo tenia uns amics com una mena de colla, uns altres una altra, no he sigut mai de colla d'allò, però durant un temps sí que estaven diferents coses, com que feia teatre, hi havia amics de l'escola, amics d'una altra cosa, de l'institut, bueno, movíem una mica per diferents llocs. I tinc el plaer de dir que mai he tingut un amic tòxic o... Sempre que he intuït que hi havia algú, perquè ho intueixo bastant, ho intueixo de lluny, que hi havia algú que no d'això, ja me n'allunyava directament. Vale? Llavors, al final jo no he tingut mai cap experiència d'amics xungos o amics tòxics. A l'institut i coses així perquè no et pots triar, saps? Estan allà, però no són amics, són coneguts. Però amics, allò que m'he fet, tinc la sort d'haver sapigut o haver pogut, perquè clar, a vegades és més que saber poder, pogut triar. Això vol dir que l'amic tòxic és el xef. Sí. És veritat, això ho diuen, Sí. Que si no tens amics tòxics és que el tòxic. Sí. Això ho diuen la gent que té enveja de que una persona tingui amics tòxics. Perquè jo llegeixo cada cosa, no sé, d'històries que dius, tio, però com pots seguir sent amic d'aquesta persona? Allunya't, corre! No, Xènia, t'explicaré el per què. Hi ha un punt de síndrome d'Estocolm aquí, Perquè a mi em passava a primària amb les que em feien bullying, em passava. Jo tenia síndrome d'Estocolm. Però també hi ha el fet... Em feien bullying i eren les meves amigues. Bueno, sí, pot passar, però el tema també que hi ha molta gent que no sap estar sola i necessita tenir gent al voltant, encara que siguin el pitjor. I això estem parlant de relacions d'amistat i de parella, vale? En els dos sentits. O sigui, de fet, una persona que segurament ha tingut els mateixos casos en amistats que en parelles. Que no culpo a la gent que estigui en una relació tòxica, a la víctima no la culpo, però al final hi ha... Bueno, gent que si no saps estar sol, necessites estar amb algú, el que sigui, és igual. Llavors, clar... A veure, a certes edats, ara a aquestes edats doncs, ja costa més estar amb algú, perquè ja no estàs tan d'hòsties, tenir amistats que no tinguin no siguin una mica sanes. Però igualment hi ha gent que les té. Però vull dir que, no sé, és una cosa que jo crec que passa i és perquè la gent no sap estar sola. I jo puc estar sol tota la vida. És una de les coses que he tingut. Vull dir que a vegades estava amb gent i tal, però sempre he tingut les dues coses. Les merdes d'en Xen. Efectivament, les merdes d'en Xen. O sigui, he estat bé sol perquè sempre tenia algú que fer i segueixo sent... O sigui, jo sol sempre tinc algú que fer. O sigui, no em puc avorrir. Però també amb gent, i m'agrada estar amb gent i m'ho passo bé amb gent. Tira freda, tio, estira't. És que m'està dormint, tio. És que el Nico ja està preguntant què està passant, de què estem parlant de seriosos, que on està la xerrameca de sempre. Bueno. Escolta, va, ja callo. I només et diré que hem baixat un viewer des de que has començat a parlar jo n'he vist més d'un Fa viewer. 2 hores que he començat a parlar d'això. Mare de Déu. Adéu, viewer. Aneu-vos a la cagar. Bueno, home. Potser el viewer ha anat a cagar. Bueno, pot ser. Mestre Tites deia que la gent de l'institut no li han quedat ganes de veure pràcticament a ningú i ben tranquil que està
Sentència, eren una colla d'imbècils. Sí, bàsicament. Imbècils! De fet, va ser molt divertit, que l'altre dia explicava, no sé qui l'explicava l'altre dia, que fa un parell d'anys estàvem una nit a l'Ovella, amb les meves amigues actuals, diguem-ne, i estàvem allà, superguai, érem 70 persones allà de la colla, allà, tot superbé, i de cop i volta estem a la barra esperant per veure, i se m'acosten 3 noies. Ai, no, Gemma, no sé què tal, què tal? I jo, what the fuck? A més, era no sé si era carnaval o Halloween, que anava disfressada. Ai, tio, que et queda disfressa, no sé què tal. I jo, què està passant? I resulta que eren 3 noies que durant tota la meva infància i adolescència m'havien fet molt de bullying. Eren I ara rosses i em treballen venia- a Caldea? M'ha relacionat tot, No. I em venien allà amb el, no sé què tal, Patata. super cookie. Patata. Sí, li vaig explicar. Aquí què fas ficant rus, aquí? I a tope de, bueno, vale, ok, sí, bé, pues aquí amb les meves amigues, en mayúscula, que estem aquí prenent alguna i tal. Ai, mira, fem una foto, no sé què, tal, ens fem una foto i tal. I quan se'n van anar, jo em quedo allà amb les cerveses a la mà, en plan tal, i les meves amigues que em diuen, però i aquestes qui eren? I jo, eren les que em feien bullying a primària i a l'ESO, i les meves amigues que agafen i se'n van a perseguir-les per fotre'ls una hòstia. Para. Aquesta Però és sí, el sí, tal qual. Carmel... Però em va rebentar molt el tio. O sigui, m'has fet bullying durant 12 anys de la meva vida i ara em vens aquí... És que no, tio, Però et a vas fer la cagar. foto. No els hi vas dir colla de fúrcies. No, Deixeu-me en pau. perquè no em anava a rebaixar el seu nivell, saps, cita freda? Vull dir, no. Home, però el mínim que podies haver dit és, mira, ves temporai, saps? No tinc ganes de fer una foto amb tu. No, però... Encara dura el síndrome d'Estocolm. Raid del Sí, Jodri, exacte. bones 8 persones que veniu aquí, no sé on us heu fotut. Bones, Jodri. Merci per la raid. Oh, Meco, Skype... Estan xerrant de no sé què coses, de nens vestits de policia per aquí, i no entenc res. diu el Master Twist, si mai us veig pel carrer a un de vosaltres, us demanaria una foto amb molt de gust. Bueno, si mai em veus pel carrer amb aquest aspecte, jo de tu Amb correria. molt de gust? Ens la demanaries? Sí. El que vulguis, eh? Escolta, tinc una mica Amb de molt de gust. pa de vidre. Pa de vidre. Doncs jo sí que tinc Cada gent sent de portada de l'interviu, què acaba de passar? Per què es foti l'interviu ara aquí? Què? És que abans em- sé ara que... Jo crec que el xat el podem deixar, no cal que parlem de tot el que abans diu em el passat xat, un perquè... Han passat un vincle de Mossos ballant al TikTok, però no sé si té res a veure amb això o no. A veure... Mira, el vincle L'Ovella dels Negra, Mossos. bones birretes i nits màgiques, sí, Master Twist. Quina pena que tot estigui ara així. I que... O sigui, la primera pena va ser que l'Ovella Negra es convertís en un antro de guiris, perquè, o sigui, Ovella Negra. va arribar un moment en què era impossible sentir un idioma d'aquí a Crec que he anat l'Ovella. 2 vegades I- a l'Ovella Negra en mi vida. Però què és l'ovella? L'Ovella Negra és el bar per excel·lència de Sí, Barcelona. és un... Bueno... Sí. És un Amb antro, taules és un antro. llargues, birra a saco... Va ser la meva primera borratxera, si se li pot dir borratxera, va ser allà. Pues l'Ovella Negra és com un dels antres més mítics de Barcelona i la de Poblenou, evidentment, que és mia, vull dir... La de Poblenou, la gran, la que després te n'anaves a Bòveda i Sí, te perquè n'anaves l'altre era més... al Metal L'altre era més al centre, no? al No, Raval. sí. L'altre està És que jo havia anat a les La- dues. Hi ha una Marina, no? Hi ha la de Poblenou, que és la de Marina, i la de... Jo havia anat a les dues, però una vegada cada una, potser. Vull dir... No vivia a No, la de Barcelona. Marina. L'Ovella Laia Negra és un clàssic. Laia, El que passa és sonem... que d'això, l'Ovella Negra, el problema va ser que es va acabar convertint en un bar de guiris perquè, bueno, clar, birra barata i en quantitats industrials i ja està. I, bueno, i ara ja amb el confinament, doncs, evidentment Tenim res, un però, gat a la pantalla. però l'Ovella Negra era mitiquíssim. Laia Som pregunta per què no conec què és l'ovella negra, si ho saben fins i tot els seus pares. Doncs Joder. mira, primer, perquè no vaig ni als bars de Lleida ni als del meu poble, pràcticament. Com a collons he de saber què és l'ovella negra Home, de clar, a Barcelona? veure... Ni puta Pensa que el idea. Tita Freda està allà a la boira i no veu gaire cosa més. Correcte. I el Master Aquí no- Twist diu que anava a la terrassa que hi havia sobre de la botiga del Camell a formar-se de fumer. Home, la botiga del Camell, un clàssic. No sé, Però si aquesta és anàvem, al centre. si anàvem a Barna de festa ens anàvem a la taverna del Pinxo, anava a dir, taverna del a l'Ovella Negra. Jo havia anat a l'Ovella, quan havia anat, poques vegades que havia anat jo a Barcelona de festa, perquè, o sigui, vull dir, quan sortia de festa, Ui, el bebè! havia anat a Marina, però havia anat...
Hi havia una discoteca heavy que es deia Mephisto. No hi havia anat, però... Mira, aquesta em sona, veus? Aquí és No possible hi que havia hagi anat, també. no hi havia anat, però havia anat a davant d'allà. O sigui, davant hi havia no sé què, però... Jo és possible que hi hagi anat aquí. Mira. Saps aquell lloc tan guapo? Uau, sí. Pues aquell No, lloc. això A davant. Mephisto I és que- Mephisto ara és Bóveda i perquè l'antiga I Bóveda és que la van anava de tancar. festa al cielo, tio. Però Mephisto cielo de era heavy Manresa, o no, era... de festa, ja. Mephisto era heavy gòtic, sí. Gòtic, així... Just, no raro. noto que hagis reaccionat en cap moment. Què? No La m'estàs Laki escoltant. mencionava l'Hijos de Caín. El Just està escoltant, que jo anava de festa al cielo. Andet, mira, l'Andet també hi I a les carpes de Vic. A l'Andet també és un Jo clàssic. anava de festa a l'Airbag. Tu coneixes l'Airbag? Però l'herba que ja és més endavant, això, eh? Era un pub heavy A que mi hi em havia. sona, però això era ja de més endavant. Anàvem a lligar nosaltres, el pub heavy aquell d'allà, que també era ple de raconets foscos. No ho sé... I, bueno, era fantàstic. El Tiftafred és d'anar al Manolita. No hi és Manolita? amb Maputa. És una cosa de Lleida. I després va dir la cripta. A veure, el Manolita sona a cert tipus de local. Sona gent gran. Em sembla que és de Té gent alguna gran. Manolita? Però no tinc Bueno. idea, perquè no hi he Té anat. alguna Manolita, guapo? M'amola, A mi em sona això, Una mamola. Maputa. El Nico, això al Xany jo no, A les Palomes hi heu anat? És disco de gent gran. Poca broma, és, però jo he anat a les Palomes. Les palomes té pinta d'allò que no et posen la Rocío Jurado, Bueno, té el lloc de quan et posen la prostituta de I Cacto. vaig anar una vegada a les Palomes per una situació X, però no a lo que s'havia d'anar. Ara ho expliques. Ara ho Explica per què No vas a les pots- palomes. No pots dir per una situació. A veure, ho explicaré, però vull dir que és tal com ho dic, no ho estic dient per fer pensar. Jo ja et dic que si hagués anat a un puticlub per... Si hagués anat a un puticlub per anar a prostitutes, ho explicaria, però no. No. Va ser que... O sigui, anàvem... Jo què sé, eren les... Jo què sé, potser les 3 de la nit o això. I no sé què havíem anat a fer, vale? I volíem anar de festa. Llavors jo conduïa. Vam anar a Manresa. Voltant tot Manresa no hi havia res obert, perquè Manresa és com un puto poble. O sigui, a les 3 de la matinada estava tot tancat. No sé què havíem... Potser havíem anat al cielo i després volíem anar a algun lloc. A prendre un cubata. A fotre'ns un cubata en un bar o alguna merda d'aquestes. No hi havia lloc obert. Em van fer voltar per tot Manresa, jo portant el cotxe, i després van dir, hòstia, ens en podem anar, jo què sé, a Sant Vicenç de Castellet, o algun lloc que era massa lluny. I jo estava fins als collons i tenia ganes de marxar a casa. Total, que vam passar pel costat de les Palomes, jo vaig fer ras com de volant, em vaig fotre dins tots els que portava amb uns ulls així dient, però què collons estàs fent? Mira, ens fotem un cubat aquí i fotem al camp. Hòstia, vam entrar... És l'espectacle més dantès que he vist en la meva vida. O sigui, tot de homes... És un puticlub. Sí, però era un puticlub, però era un puticlub molt cutre. És molt cutre, i era molt cutre. Cutre club. Era el típic de les pel·lícules que entres i hi ha uns vells a les barres amb alguna noia per allà i una fent striptease integral. Que desagradable, Sí, això. no, vam anar allà, vam demanar un cubat a cadascun, que ens van cobrar l'hòstia, a un li va... Això és estàs parlant de la setmana No, passada, no? això Això? fa molts anys. A un li van tocar el paquet mentrestant un rato, però es va quedar... O sigui, de fet, és que Mira, tots estaven tot això que blancs, t'emportes. cagats. De fet, quan vam entrar, tots els iaios van girar-se i van dir què collons foten aquests aquí. I vam fotre's el cubat i vam fotre el camp. És així tal qual, no ho estic inventant per dir... No. O sigui, jo estava... Imagino estar tant fins als collons d'estar amb el cotxe voltant per tot arreu, que tenia ganes d'anar-me'n a dormir i tots, no, però és que volem veure alguna cosa i tal, i em van dir, anem-se'n a... És que jo què sé, era lluny. Dic, jo ara m'aniré cap aquí? No sé, se'm va girar. I vaig... A mi em passa... Jo faig coses d'aquestes, ¿vale? A mi em passen coses... A mi se'm gira... Però a veure, aquí diré que la Paloma Blanca sembla nom de residència de gent gran. La Paloma Blanca. Bueno, pot ser ho és. O sigui, Cuidarem a la teva àvia. Una cosa no treu l'altra. Molt bé. Porta l'avi, porta Cuidarem l'avi. el teu avi molt bé. Molt bé. No ho sé, molt xungo. Jo tinc una amiga que anava molt a les Palomes. Una amiga.
Perquè era repartidora de pizzas. Sí. I llavors, clar, bueno. Clar. els porters anaven allà. Demanaven pizzas. Sí, la casita blanca que la van tancar. Demanaven pizzas a les palomes. Oi, Jodri, tu havies anat al Sanctuary És un i jo al lloc que Sanctuary ja- passava Bueno, hores. menjar no, potser no hi havia menjar. Bueno, hi havia menjar, però nosaltres Les treballadores demanaven et el feien una bona sopar. menjada, però ja està. Hi havia marisc. Home, a veure, ara és de... Són conyes de boomer i ja està. Sí. Boomer! Jodri, jo al Sanctuary anava els diumenges a la tarda, exacte. Pues estic segura que vam coincidir, perquè jo cada diumenge a la tarda ens anàvem religiosament a Sanctuary a fer la tarda allà i a veure absenta fins que no hi hagués un demà. Vas veure un senyor vestit de gos alguna vegada? No, Tita. Doncs no vas coincidir amb el Vaja, Rodri. ja està. L'home que vol... No hi va anar. Com era? Jodri, jo anava amb una colla de Castelldefels que pujaven expressament i que són de fet els que havíem portar, però, joder, és gent que fa com 10.000 anys que no veig, O sigui, és una cosa molt antiga, això. Mira, la Coràsmia pregunta, i a Andorra on es pot anar de festa? Mira, anar al punt de trobada és una festa, ja de per si. Allà trobaràs de tot i més. A pas de la casa hi havia un parell de discoteques. Jo havia anat al pas de la casa de no té vacances amb els meus pares. I jo. I vau anar de discoteques No, tots no. tres? Meus pares? No. No sé, pregunto a gent. Vull dir... És que vaig molt poc de discoteques, m'avorreixen moltíssim. Em sap Jo- molt greu. Sí. Estic amb Jo el fa Xus. molts anys que no vaig de festa en cap sentit. En cap sentit. Ah, Però- Això és una altra història, a Però més jo a més. no? quan anava a discoteca, el tema és que, clar, a veure, a què s'anava de discoteca quan anaves de festa? A lligar. I jo, com que no sé lligar, i en una discoteca menys, val? Jo m'ho passava bé amb la música i jo ballant de la meva forma, vale? Que no és ballar, és una cosa rara, però anar-me'n, no sé, música i anar-me'n de la... O sigui, oblidar-me de tot i posar-me a ballar és igual, m'importava una puta merda tot. Jo estava... tots estaven fets merda i jo estava allò a tope a l'última hora i sense veure una puta gota de res, potser ni d'aigua, saps? I tothom estava mort allà i jo a tope. O sigui, sempre m'ha passat això. Però jo m'ho he passat... Jo a l'escoteca m'ho passava molt bé si m'oblidava una mica que m'estava mirant gent i m'anava de la pilota. Anar a una discoteca per lligar és el pitjor que es pot fer a la vida. O sigui, és horrible. Perquè és que no té sentit. O sigui, un lloc on hi ha un munt de música superforta i tal, home, o ets molt guapo que veus algú i et diu, hòstia, aquest me'l follo i comences a morrejar, o parlar, no pots parlar gaire. Però és que en una discoteca no cal Clar, parlar. però- Tu veus algú, veus que clar, hi ha rotllo, veus que hi ha ganes... però és que el tema- El tema... És que tampoc Ja, hi ha però és que més, aquest el tema és que si ets algú com jo, que... Mira, Podem... si no, perquè no, Master Twist. no vas en això... Podem llegir el Master Twist, Master sisplau. Twist. Mira, jo no l'he llegit Callant. perquè vull que m'ho llegeixi la veu del Mira, Tita Tita Freda. Vale. T'ho llegeixo jo tranquil·lament. Llegeix-m'ho. Vull sentir ASMR d'història. Vaig lligar a Platja d'Aro. Quan vam decidir anar a mitja festa, a la platja, a fer l'amor davant la lluna, vaig deixar la roba ben col·locada, però... Ai, las! A l'acabar la feina vaig veure que no, que ja no hi havia res. Un noi al fons corria i va ser el lladre. La meva situació era la següent. Havia de tornar a l'apartament, però eren les 5 del matí. L'única cosa que tenia amb mi eren els meus calçotets. Vaig tornar amb un bus de gent gran a les 8 del matí, perquè cap autobús volia portar-me en aquell estat. Hòstia, però... Bueno, jo m'estava imaginant sense Però calçotets, directament. Però gràcies que tenia els calçotets, això dic jo. Dic, home, Ja. el lladre, Jo molt crec que la gent considerat, gran el hagués lladre. disfrutat més sense calçotets. Molt considerat el lladre, eh? Mira, li deixo els calçotets perquè, a veure, que tampoc ens passem, Home, segurament perquè els portava. Bueno, O sigui, és sí, una home, d'aquelles nyaca-nyaques amb calçotets què posats. collons, una un mica nyaca-nyaca amb els incòmode. calçotets posats? És incòmode, Clar, això. tio, els turmells, Baixats a mitja. Home, si estàs en pilotes ja ho deixes tot. Mira, l'Omir argumenta que la història del Master Twist no és certa. Per què no? No ho sé, preguntaré a l'Omir. Diu, no puc dormir, però em fa la impressió que el Master Twist té molta imaginació. Jo, escolta, jo sóc més feliç creient que era cert. Ja, jo també, és més divertit. M'és igual si és la història. Clar, és que és igual. És igual. Discoteca Camel, Camel, any 2001, Camel, estiu. any 2001, estiu.
5:00 de la nit. 5:00 AM. L'Espurna li van entrar dient-li que les vans de Star Wars eren molt guais. Oye, pues és una manera meravellosa d'entrar a algú. Vull dir, ho trobo perfecte. I té un amic que s'acaba de comprar unes Adidas del Chihuahua. Hòstia, ara em surt. L'altre dia vaig fer més o Com menys. molen, Sí, no? i tots els peluts. Sí, sí. Molt bé. Ara em surt. Podeu deixar d'imitar un pingüí Ansel? Hòstia, sí que ho he fet bé, que ho has entès. No, ara em surt, tio. L'altre dia em va sortir més o menys bé. Sou fucking pingüí Vinga, va, tota la fauna aquí. Diu el Master Twist que el conductor va sentir pena d'ell. Suposo que no et vas seure al seu costat perquè hi havia risc d'equivocar-se amb el canvi de marxa. O a sobre seu. Zolbax. Vigila. Ja que contestar, Zolbax, que no és afiliat encara perquè no som associació. Encara. Llavors, Una tema de amiga pasta. es va liar amb el propietari del Barma. No sé què és el Barma, però s'hi va liar una amiga de la Iason. Iason, tornem a amiga, entre cometes. Ai, aquestes amigues. Sí, a veure, veig que el sector Marina hem coincidit alguna vegada en diversos llocs, vull dir, està claríssim. Marinador, ciudad de vacaciones, dígame. Marina, Barcelona, ciudad de beber mucho y follaciones. fumar De mucho. liaciones. Follaciones, ciudad de follaciones. Marina Barcelona. Xen, no imitis el cant d'un gall que vindran Mania del Bernat amb les putes gallines, tio. No, entre la Cindy i les putes gallines, jo... Diu que Ai. el Zolbax coneix aquesta noia que es va liar amb el senyor del Barma, però que no és ella, que ella era l'Espelma. I amb el propietari del Polaroid, també. Collons. Collons, això era un espelma, era un candelabro. Déu-n'hi-do, eh? Mare de Déu. És un consell dir que és perillós lligar per la nit i begut per fer l'amor a la platja. Hi ha gent que s'amaga per robar parelles. No sóc l'únic de la meva colla que li ha passat. Has pensat que potser és algun de la teva colla? Pues ja ho sabeu. No aneu a follar a la platja O de nit. almenys no En aneu tot amb cas, roba. no aneu a follar amb el Master Twist a la platja de nit. Si vas a follar sense roba, ja no et roben la roba directament. Home, ja, però a veure, si hi ha un procés No, entre anar a la nudisme. platja... El nudisme hauria de ser legal i punt. Però abans no s'ha arribat a la platja, porta Bueno, roba, però normalment. si ets nudista, no. Llavors ja diré Si ets turista... nudista. Ah, nudista. Home, si ets turista... Bueno, hi ha alguns que potser no, tampoc. Però... Bueno, però el que pots fer és portar alguna caixa de ferro amb un bon cadenat, amb uns cadenaus, no? I dir, un moment. O si no, començar a practicar la relació sobre la roba. Mira, motigat. Perquè sembles una gata en cel. No, jo no... A veure, això no és... Una gat del cel és... Mira, t'acaba de fer la cobra, la gata, ha marxat. El Xevi ha fet la cobra, La gata t'ha fet la cobra. Pel xat hi ha algú que diu que no forniqueu a la platja. No sé si té una experiència amb el tema. Que la sorra es posa per tot arreu. Heu pogut practicar les relacions... La Sandy Fair diu puto xet, la nostra gossa, amb el mau aquest s'ha girat el gos. Que fes molt bé el gat. Has lligat, Xan, has lligat. Bueno, Nala. almenys he lligat amb algun ésser viu. Bueno, Experiència amb fornicacions a la platja? No. Jo al cotxe, No. però a la platja... El cotxe no, a veure, el cotxe no és cap Però- lloc de No, vacaciones. jo et dic que el màxim al cotxe, o sigui... Bueno, ni platja ni mar, però puc dir-te que per un ha dit Sant l'aigua Joan... quasi, però no... Quasi. Previs. Quasi què vol dir? Que éreu No, entremig? no, que eren previs, no era... Bueno, també es pot dir sexe, vull dir això, però no era Sí, també, cuital, sí. diguem-ne, el tema. Xus, endavant. Ah, no, que per un... Com és això? Un Sant Joan, vam posar-nos a la platja en plan els amiguets, tocant la guitarreta, el foc i tal,
I quan ens vam compte teníem a 2 metres una parella fornicant allà. Saps? Tota la passió Bé, que va estan estar-se aprofitant. tota l'estona. O sigui, les 2 putes hores de la nit sense parar de follar, saps? A un puto metre o 2 de Bueno, però perquè nosaltres. estaven... No tenien música, no tenien música, Però- Anàveu hi havia- animant Hi vosaltres. havia tota la puta platja. però no sencera tenien perquè música tot- i van dir, mira, aquí tenim el fil musical. No, en realitat és perquè hi havia el foc allà i, clar, estaven calentets. Bueno, jo crec que estaven L'Espurna fa calentes de base. trampa, l'Espurna fa trampa i diu que es guarda la seva experiència de platja pel seu propi podcast. Això contradiu els estatuts A de veure, la a veure, Això és molt lleig, Espurna. Com si no en tinguessis prou amb les xerrameques fictícies que t'has muntat, que a sobre n'has de muntar un altre per explicar la teva experiència. Ah, a la per cert, platja. parlant de xerrameques fictícies. Gràcies. Aquest dijous, Te l'he tirat, t'he fet Aquest- un passe ai, a l'espai. aquest dijous, hi ha una aberració, com totes les que són. Que Hi ha una aberració. Sí, Moti, tu saps de què van les demás. Ja, però que és com... Hi ha una aberració que, a més, és som una tan aberració, bons que us la recomanem i tot. Hi ha una aberració d'aquestes Ui. xerrameques de Zendado, que és la xerrameca literària. Para. El dijous... Sembla molt real, això. És que soc actor jo, també. He estudiat teatre com tu. I... 12 anys. A Manresa. Bueno, va. Tenim més guió que vosaltres, com si això fos gaire mèrit. Exacte, no, això té raó el Dic de Freda, que no és gaire... Una pàgina en blanc damunt la taula ja és més guió El que dijous, nosaltres. a les 9, no diré que contraprogramant un directe de terror que faig cada dijous, però no passa res. La xerrameca literària, el dijous, a les 9, la teniu a Creadors, o sigui, faran aquí Creadors. Com a mínim, van al canal oficial, no s'amaguen per altres canals. Xerrameca científica. Perdona, quan fèiem la xerrameca científica no hi havia canal de creadors, Bueno, hi havia canal de Twitch en català. Sí, en català. I ara sí És que... igual, Com fèiem però nosaltres, no com és fèiem- presencial. Pues, jo no sabia que havia una xerrameca literària. De què va? Va de llibres? No, és una xerrameca literal. O sigui, Literal, no? Literàlia. no hi ha metàfores ni res, saps? totalment. No ens van convidar mai ens van dir, ai, mira, podria fer un canal de creadors. Mai se'ns va dir, home, mai. Joder, Nosaltres ja. tampoc. Nosaltres vam anar i punt. Vam dir, Per cert, mos han perdut l'experiència del Bernat que deia que té un amic que va follar dins del Galeó que tenen a Drassanes de Barcelona enmig d'una visita turística. Pim, pam. Mira, Vinga. I aquí tenim el pal major. Pam! els hi van donar... era un extra... mira, era gratis, tio. O sigui, no van haver pagat. Bueno, bé, podem continuar. No sé què estàvem dient. Quin Galeó? Home, no en deuen haver gaires de galeons. Galeó pirata. N'hi ha un, probablement. Hosti, són... Sí, el galeó aquell que hi ha... No, sabeu que hi ha davant de... Crec que és davant del Museu d'Història, allà en aquell moll, hi ha un galeó atracat allà, que és bueno, un lloc per festes i tal. Pues allà, suposo. El Master Twist diu que va fornicar en una, suposo que vol dir una rotonda, jo en dic rotonda, o no és el mateix, no ho sé, una glorieta també de la se li zona diu. No, hermètica, Coràsmia, fora. al mig de la glorieta, mentre es passava en cotxe. A més, és zona hermètica, tio, que zona hermètica és infecte. Sabadell. Sabadell. Compren sal. Ai, no me recordava ara. A la gespa d'una... Ah, doncs mira, no, Comprem provat Sabadell. mai. Heu dit fornicar? Sí, Orce, hem dit fornicar. Vaja. Fornica, cardà. Que és quan no vols dir follar, doncs dius fornicar. Bueno, Ai, falta ara un quart ja- d'hora, Perdó. Hi ha una cosa que s'ha de començar a preparar. Sí? bueno, va. Vinga, va. Ah. A veure, diu la Iason, mon germà va suspendre el pràctic de cotxe perquè no sabia que la glorieta és el mateix que una rotonda. Glorieta, sí, la de Cal... I què la té de a veure, Cal... i què té a veure La això? glorieta, la Sí, de Cal Ample. Sí, Però la quin va filla ser de el Cal Ample, problema? la Perquè, clar, glorieta. Si tu te trobes la rotonda o la glorieta, has de saber, o sigui, ja saps el que és, no fa falta que et diguin el nom. Potser és que es va tirar la glorieta, que també Sí. seria una altra opció. Bueno, una noia que es deia glorieta, pues també.
I això és motiu per suspendre el No, Bueno, si ho no, fas no sé, admetre he barrejat un coses. examen, sí. He barrejat coses. Però molt, O sigui, Però és igual. Cap problema. És la Però a xerrameca. mig examen és lleig. Sí, posar-se a follar mig examen de cotxe no és massa... Digui, posi primera. No, la primera ja està. Ja fa rato. Ja fa rato que la porto. No, li van dir que cap a la glorieta i ell no sabia què coi era i va girar cap a on no tocava. I preguntar-ho... Bueno, jo vaig ficar-me en contradirecció. Bueno, Jo tinc unes quantes, del carnet de Sí. conduir. Jo crec que ja les vaig explicar. Sí, o per un altre dia, perquè avui ja no dona temps de parlar del ja carnet. està. sí, un altre dia podem parlar de les nostres experiències amb a l'hora de treure'ns el carnet. Tots tenim Jo carnet. per això crec que ja ho vaig Sí. explicar. No voldria De repetir. què? De cotxe? És igual, i tornes i ja està. I tant, que tinc carnet de cotxe. Ja, no, home. I de monitor. I director. Ah, no, director no el tinc. No tens el de director? No, tinc una història molt Bueno, però- horrible al darrere. Guardem-la per Ja l'altre tenim dia. tema. Ja tenim tema. I de perdre nens no cal carnet. Això és experiència. Per cert, m'han preguntat aquí què tinc darrere de... Ahí sota la foto en blanc i negre. Home, és la Lara Croft. És Apol. la que una amiga em va fer un dibuix fa molt temps i el guardo amb molt de carinyo i el tinc aquí. De fet, tinc 3 manualitats aquí. Tinc un Tens manualitats? Amb la Lara Croft també tens una manualitat? Manualitat, jo, Xus? La Lara Croft tens una I també- manualitat? I també tinc un... Com es diu això de cremar la fusta? Un... Hòstia santa. Com es diu? Pirogravat. Un Pirogravat. pirogravat? Collons. Això em sortia? Pirogravat. Del Doctor Who. Un moment, perquè el Laia Son va provar la pràctica a la 6a. Jo a la setena. Bueno, i el Master Twist a la novena. Jo a la A la setena. 9a? Jo a la setena. No és el dia avui, però... Déu-n'hi-do, Teoria, Pues jo la pràctica... teoria a la primera i pràctica a la setena. Perquè un tio que m'estigui tot el rato allà darrere a mi em posava molt nerviós. Però, a veure, havies de seure al davant, tu, no a sobre d'ell. Sí, a més que em va ser injust suspendre amb la primera. A més, eren molt maleducats, eren uns fills de puta tots. Tant estic morts, també. Bueno, ja està. Xus, va, tira. El sindicat No, d'examinadors... no, avui ja he de dit- conduir també Avui ja us he de dit, la abans de començar, que Posar- m'és igual tot. Els pots posar també a la llista de gent que ens denunciarà. Bueno, va creixent això, com una altra cosa. Bueno. Hem parlat avui. Espera't un ratet. A ver, nos pasan un vincle. Un hombre aprueba el examen teórico Vinga, va. un moment, Vale, de va. conducir tras suspender, perdón, Guardeu-vos... 157 veces y haber gastado más de 3.300 euros. Sí, clar. normal. Això, 157 vegades em semblen això obrirem el meló... Joder. poc. A setmana Obrirem el meló la setmana vinent dels cotxes i coses. Els cotxes i coses. Jo me'l vaig treure A Sant Quirze, el veure, carnet. la poll. Vinga, ensenya'm la poll. Vale. Just. Mireu, Ara... un dia podem provar aquest joc també, si voleu. Shit! Ah, happen. aquest boníssim, Si boníssim. vols el podem provar avui. Tot és provar-ho. Però que també és preguntes No, i no, no. respostes. Deixeu-me pensar una mica, una miqueta. Aquest és un d'acord. joc que va sobre uns psicòlegs van entrevistar diferents pacients i els hi van dir tot de coses xungues i van demanar que els ordenessin de lo més xungo a lo menys a lo més xungo. I llavors és com un un timeline que tu has d'ordenar les coses com de menys xunga a més xunga. Per exemple, que et pillin masturbant-te com de xungo és del 0 al 100. Bueno, Saps? Depèn. Doncs hi ha diferents coses. depèn del que estiguis mirant. I de qui et pilli. Depèn de qui et I pilli. depèn del que estiguis mirant. Perquè si em pilla masturbar-te No mirant dic que estiguis foques, mirant, per estàs exemple, tomant-te. doncs no... No, a És veure, estrany. diguéssim, si tu estàs a casa, vale, però si tu estàs en una reunió de pares, com li va passar amb aquell senyor, doncs potser és més xungo, no? Fem joc no. Va, el proper dia provem de fer algun shit happens o alguna cosa més que també té la moti i Jo coses tenia, d'aquestes. jo tenia preguntes de mierda. Jo, Mm. sí, bueno, perquè no puc anar a casa amb l'espai i tal, però si hi hagués pregunta RAM de l'any... Pregunta- De la llet RAM de l'any i pico... Hòstia, pregunta No, però ram no de seria la tant llet de ram. conya, però... Ja... Però estaria molt bé perquè les preguntes no anirien de llet. Hi ha molts jocs d'aquests tipus que podem fer servir per al final de la secció, però anem al del Sex Effect. Serà l'últim del Sex Effect? No ho sé. Sex Effect! Sex addict, el teu joc de preguntes barres
i rares Patrocinat per qui? i Cada equip és masclistes una parella, noi a noi. i homòfobes i tot. Generalitat de Catalunya. Patrocinat per Generalitat de Catalunya. Castellnou Edicions. Josep Bargalló aprova aquest joc. Escolta, que a Vinga, l'altra doncs, sí. xerrameca està a la portada, el Bargalló. Ja. Sí. Per si Home, no s'havia és que trobat s'havia de posar. S'ha de penjar al Twitter i etiquetar el No em Bargalló vaig atrevir a fer-ho. i ficar No l'enllaç em vaig del atrevir vídeo. a fer-ho. Vinga, va. Diu, la inseminació artificial consisteix a... Dic, Ja ho els sé. apartats? La inseminació artificial consisteix a realitzar la fecundació fora de la mare i fer créixer l'embrió i el fetus en una proveta. B. Introduir espermatozoides dins l'aparell genital femení per tal d'afavorir la fecundació. C. Extreure l'òvul fecundat dins l'úter de la mare i fer créixer l'embrió en una proveta. O D. Realitzar la fecundació fora de la mare, fer créixer l'embrió en una proveta i introduir-lo a l'úter per tal que s'hi desenvolupi. Una pobreta. Pots repetir la pregunta? Sí. La inseminació artificial vale. consisteix... I ara, perquè no hi ha una resposta que sigui I ara la poll- practicar el sexe amb una La torre. la poll apareix. O sigui, 1 és A, La poll. 2 és B, 3 és C, 4 és D. Números i acció. Si us he dit la veritat, Noteu. no he entès cap de les Sí, torna, respostes. Per tant, jo estava m'he- amb la pregunta i no... Vale, diu. poll. La inseminació artificial consisteix a realitzar la fecundació fora de la mare i fer créixer l'embrió i el fetus en una proveta. Vale, una mica l'orgia Neville. B. Introduir espermatozoides dins l'aparell genital femení per tal d'afavorir la fecundació. C. Extreure l'òvul fecundat dins l'úter de la mare i fer créixer l'embrió en una proveta. I D. Realitzar la fecundació fora de la mare, fer créixer l'embrió en una proveta i introduir-lo a l'úter per tal que s'hi desenvolupi. Jo crec que aquí potser la liarem, Jo estic d'acord amb el Simpli que diu que és inseminar la proveta i ficar-la dins l'úter. Jo, M'estic pixant molt fort. Jo crec que la liarem. jo ho tinc molt clar. Exactament d'això. No sé, és que Però ja... jo trobo és- a faltar la resposta sexe amb alguna cosa Sí, artificial. no? Oh, amb la proveta. Sexe amb la proveta. Sexe... Primer sexe amb la proveta i després tot el que quedi allà. Tot el que Clar, quedi clar. allà de regal. És un extra, una més a més. La gent està dient 4 ara, primer Jo no- havíem dit... jo no m'atreveixo. que- Un semental, com jo. Un semental com jo, Amics. T'estan tirant els teus àudios, Primer el de m'estic pixant molt fort i ara un semental com jo, Bueno, i la gent ja sap on hi ha la peça grossa. On Saps? ja... Faltaria l'opció E, que seria... val més provar-ho tot. Sí, més provant. Val més provar-ho tot. Alguna d'aquestes coses funcionarà. Alguna funcionarà. La qüestió d'inseminar. O sí, enseminem-ho tot. Oh, sí, inseminem tot. Podem treure els... Recordeu el dia dels mamporreros, no? Exacte. No va ser la primera, No aquesta? recordo. Podries... No era la podries- primera, va ser un altre dia. Però No no, te'n no. recordes dels mamporreros? Sí, però... Ah, vale, sí, ja està. Va, Un vingut. porrero. Un porrero. M'han follat aquí molt fort. Estan tirant uns àudios. Que Déu-n'hi-do. M'han follat molt fort. Em feia molt fort. Bé, doncs. Però què, anem a donar resultats o què? Sí, podríem anar als resultats, ja. Bueno, mos falten 7 minuts, per arribar a les 11. Què farem? Espera, podem seguir tirant àudios. Sí. Anem a estar... Jo he vist com... Sóc una com fan la desgràcia inseminació- humana. Perdó, que si vols llegir la pregunta, Jo, però... ho On deixo jo, va. On està el de m'han ficat un pito? Jo què sé, a Potser veure, no ho hi havia molts i he hagut de vaig haver de treure'n per ficar altres, perquè no hi ha... Em hi ha un sembla límit. fatal que no estigui Bueno, el de m'han pues ficat un fica-ho en pito. l'Skype i ja ho ficaré. Jo he vist com fan inseminació artificial al zoo, amb lleopards, i és molt dur per la masculinitat del pobre gat mascle. Li fiquen un vibrador que fot descàrregues elèctriques a la pròstata. Però això és dolent o no? Home, jo prefereixo Home. no tenir... Prefereixo que no em fiquin una cosa amb descàrregues Sí. elèctriques a la pròstata. Potser... No ho has provat, No, però és tan prefereixo, dolent. prefereixo que no. Més aviat per lo d'elèctriques. Però per què? M'agradaria aportar que, Bernat, els lleopards no tenen sentit de la masculinitat, perquè no... La masculinitat és un constructe humà i, per tant, els lleopards no tenen això, aleshores.
Au, el meu cul, tio. Literal rotllo. Per què han tirat au al meu cul? Qui ho ha tirat, això? Puto simple. Bueno, clar, perquè el Xan s'estarà imaginant que li ficaran una coseta pel cul que l'electrocutarà la pròstata i llavors ell ejacularà i probablement seria així. Sí, però bueno, prefereixo ejacular sense que sigui elèctric, saps? Que si m'han de fer un tacte rectal per coses que hauré de... Cau la puta. Coses que hauré de fer ara, que faré 40 anys, serà necessari. Els 50. Serà necessari. Doncs prefereixo que no sigui amb una porra elèctrica. Vale? Vull dir... Tu per què et penses, Xen, tu per què penses que l'Sketchum té un Per què Pikachu? fas així? Per què has ficat els dits així? Sí, perquè estàs posant dos dits. Així has fet. Tu creus. No, però has separat dos dits. Tu creus. És qüestió de... Veus que té dos dits així més alts? Tu creus. Què m'has de dir, tu, Pi? Què m'has de dir? Però va. No, jo no dic que no doni plaer, però amb elèctric no cal. Això és el casquet volador. Electric Light No Orchestra. cal elèctric, vull dir, saps? Vull dir, jo què sé. Jo crec que tot és provar-ho. Home, no. Impact Trueno. No diguis mai que no. Elèctric no. Però si és poc voltatge... No, que poc voltatge ni que polles. Ja, Bernae, però és que parlant d'això, també podríem empatitzar nosaltres amb les gates o amb qualsevol altra femella d'espècies animals a les quals el coit no els hi resulta plaenter. És una puta merda, ¿vale? Ja està, tot bé. Felins. Bueno, les gates a priori... Xus, quina és la resposta? No tenen... Va, que ens liem. Va, que no he sopat. Va. Jo tampoc. I he de fer l'escaleta dels 5 minuts més. Molt bé, era aprofitat. Sí, no, és el que... Respecte de la inseminació artificial consisteix a... La resposta correcta és, com molt bé han dit alguns, introduir espermatozoides dins l'aparell genital femení per tal d'afavorir la fecundació. És a dir, la B. La B. La B. L'AVE, que dolor. Que no domino gaire. La resta són fecundacions in vitro. Ah, vale. I implantacions. Per això ho barrejava. Sí, perquè jo em perdo amb la nomenclatura. Mentre no ho facin els que han de fer tot això. Finixo la poll. Arribarà un dia que faran néixer el nen fora del deixonsis del cos i llavors el ficaran el nen a dintre perquè faci el part. Vull tenir un part natural. No cal. Bueno, mira. No, realment no cal, perquè si ha pogut créixer a fora és perquè... Però llavors no pots dir que ha nascut. Llavors, clar, la gent t'estan venent el pack complet, amb part natural inclòs. Per tant, l'han de fotre dins primer. Primer es fotre dins i després el trobem. La. Què li passa al Xen ara? No vull sentir el que estan dient. I em pica... Per què no? l'ull, tio. Picat algo a l'ull. És igual. Bueno, Micura 8, gràcies per donar suport a Creadors TV. Us esteu fotent en un jardí. Sí, exacte, us esteu fotent en un jardí vosaltres solets, perquè el tema a part i a més és un jardí molt gros, amb molts esbarzers, vale? I ficar coses dins quan ja estan crescudes... Recomano fortament que no us hi foteu. És com que no és el millor. No, perquè a més amb aquest aspecte és impossible que mai ens puguem posar al lloc de la... Mai se sap, mai se sap. De la dona, diré dona per la femella. T'estàs fotent en un jardí! Ja m'has entès. Perquè és que si no sempre m'estàs corregint també. T'estàs fotent en un jardí, Tita Freda. Home, de la femella, de l'ésser que pot tenir fills, que no som nosaltres. Persones gestant. Persones gestant. Ja, fotem un altre nom. Persones... Podem... Per l'amor de Déu, que és una punyetera femella. Podem fer un... Podem crear una comanda... Sí, gestant i ja està. Sí, que també puc dir ésser reproductiu Podem crear una comanda... No, que ésser reproductiu imaginari, ara que està vinculat això a Stream Elements, a creadors, es pot fer una comanda de tota la llista de denominacions, llista Moti. Llista Moti i que es pugui ficar aquí i tinguem aquí la llista per poder dir-ho. Sou una colla de boomers dels collons. Tio, em poso molt tens, tio. Em poso molt tens. Ho dubtaves, això? Per
que hem de buscar paraules tan complicades per coses com aquesta. Però que Per no és altres una ja cosa ho entenc. complicada, el que pare és que tu no pots dir que només estan les dones perquè està malament, perquè hi ha homes que també pareixen, com molt bé dit Però he Laia, dit femella, he dit femella. però que no diguis femella, tio, Per què? que no, perquè femella s'hagués atribuït en humans, Persona que pot parir, persona que pot parir, ja ho tenim No, fàcil. Ja està, això, doncs persona gestant, persona que pot parir, és el La mateix. Jo, femella lo de l'estació de humana és la gestant que és pot massa, parir. Els homes no és massa poden. tècnic. Persona que pot Massa. parir, i punt, i punt! Però que és el mateix. Però ja ho sé, però és massa tècnic gestant, costa de... Persona que pot parir. PP. Parido. Persona... No, I allò, PPP, aneu de ventre per PPP, això, últimament, persona o no? que pot parir. PQPP, Aneu de ventre, aneu bé, de ventre o no? PQPP, persona que Jo pot parir. estupendament, Us per... veig tensos, eh? Us veig tensos. Bueno, va, que ja... És un debat Ja és molt hora, llarg. i tinc gana. No. Vinga. Hola. Arreando. Vinga, gent. Aneu Recordeu de a posar, casa vostra, que aquí ja s'ha acabat tot. Mamola, A llorar, A a veure, l'alegria. recordem que ara farem una reta a algú que podem estar buscant ja, fer una mica la feina, sisplau. la paraula com era? Espera, la tinc aquí. Mamola, no? La tinc aquí. Era mamola la paraula? Mot i ànims. No. Escolta, crec que amb aquest Mamola. debat, amb aquest concret, no teniu Mamola. raó. Mamola. Amb un altre Va, potser calla. sí, però amb aquest no. Mamola. No vull dir. Vale, va, doncs Tita fem la Freda, raid. Tita Freda, ets un polla. Vinga, Ah, ja ho he dit. Rai. Ah, la, No. ja ho he dit. Això... M'estàs insinuant que sóc un polla vieja? No, que... Tita no em Vella, diguis ets això, un nena. Tita Vella. No em diguis això. A veure, va, right aquí. A qui vulguis, No, qui Xen, vulguis, tu no. fot-li. Em dieu un nom, el foteu al xat i el fico. A l'Enric, mira, a l'Enric. Digue-li al Nick. Creus malament. No és cert. Enric PC. Apa, ja està. Sabeu Vinga. que no ho ignorarà o què? Bueno, Ah, que el fotrem nerviós. Enric ja està. PC i sabeu que heu de ficar Mamola. No Mamoles, Mamola. Mamola. T'estan dient a la Xui, però no sé qui és la Xui. Si haurà... I passem i diem Ja està, mamola. Enric PC, no fotem ja tanta merda. Mamola, Bueno, gent, la paraula, moltes tot el gràcies per rato, estar aquí. Anem a fer un tall, va, anem a tallar Mamoles, això. hòstia. no, Va. Mamola, sense S. Doncs això, moltes Mamoles. gràcies per estar per aquí i ens veiem a la propera xerramega, que serà el proper dimarts. Així que, molt bon Sí, nit me'n recordo. i adeu. Adiós. Recorda, Xus, proper dimarts. Ara. Ja. Ha tardat una mica.